lay in the shade of a tree, thinking how we best spend this precious time that we've been given. Ayuntamiento de Gandía patrocina este directo. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación. Siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil patrocina este directe. ¿Qué tal están? Benvinguts. Estem en directe, en Teresafor, des de la plaça Major de Gandia, que recuperem després de 3 anys de pandèmia i la maleïda pluja. Evidentment, i anem a anar de seguida a l'església del Raval, on està el nostre company José Vicenç, per assistir a aquest batès faller, batès, recordem, de Pablo Martínez Climent, fill d'Alba i de Nicolás. Allí serà apadrinat per l'alcalde, per José Manuel Prieto i també per la fallera Major de Gandia, Marta Millet. Anem allí a conèixer ja el tema de batès. José. Así a esta iglesia de San Josep Raval, a Pablo Martínez Climent, que es el chiquet que van a batechar, que va a batechar la fallera Major de Gandía, Marta Millet. Hola, bona nit. Bona nit, no, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ahí sí tenemos la criatura que va a batechar la fallera Major de Gandía de aquest any 2023. Bueno, ¿qué tal? ¿Com porteu? ¿Quines emocions teniu ara mateix a les 5 i 11 minuts de la vesprada en directe así a San Josep Raval? Nosaltres estem desvanits, tenim moltes ganes de que bategin el nostre xiquet i de poder desfilar per Gandia. Sou la falla plaça del Mercat, el xiquet és faller, com us vau enterar de la notícia? Ens van tocar per telèfon i ens van fer la pregunta de si volíem que Pablo fos el xiquet bategin de les falles i no es van poder negar. Clar que sí, i el xiquet imagina que serà faller a partir de ja mateix, no? Sí, sí, el xiquet ara ja, vamos, faller. Bueno, pues que vaja molt bé, enhorabona, i a gaudir d'este moment tan màgic, eh? Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, gràcies. El xiquet, i anem a entrevistar a les dues falleres majors de Gandia en este moment tan especial. Maria, Marta, què tal, com esteu? Molt bé. Emocionadíssimes, no? Sí, sí, sí. Anem a començar ja. Anem a començar, anem a veure a Pablo. Vinga, que vagi molt bé este moment tan especial. Moltíssimes gràcies. Que gaudiu moltíssim. Gràcies. Bueno, anem a entrevistar al nostre alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Quin moment tan especial. Avui el dia del bateig, peculiar a la ciutat de Gandia. És un acte únic de Gandia i jo crec que podem estar orgullosos que aquesta tradició continuï any rere any. Bueno, les falles comencen ja, és avui el primer dia i comença un gran any, un gran exercici. Comença un bon exercici i jo crec que el viurem amb intensitat. Molt bé, doncs a gaudir. Elisem, comença ja el bateig de Pablo, el xiquet que bateja la fallera major de Gandia, Marta Millet, també la fallera major infantil, Maria de Sant Fèlix, i ara mateix és el moment més, diguem, cerimoniós, el moment més litúrgic d'este dia tan especial del bateig de Pablo, i, per supost, l'entrega de premis de les falles del 2023. Avui comença un gran exercici, avui comencen el dia gran de les falles de Gandia i, per supost, avui, així a la ciutat, és un gran dia, és el dia en el que les falleres majors de la ciutat fan aquest gran bateig en el que també està Nacho Arnau, el delegat de les falles de Gandia, amb la família del xiquet que bategen avui. Anem a escoltar ara mateix en imatges en directe el que està passant així a esta església de Sant Josep Raval de Gandia. Per supost, tenim a totes les reines de les comissions, de les 23 comissions de la ciutat i els seus presidents congregats a esta església de Sant Josep Raval.
amb l'alcalde de la ciutat que hem parlat abans, feia uns minuts, i com no, a el xiquet que és batejat aquesta nit, aquesta vesprada, millor dit, amb els seus pares, els padrins i, per supost, com no, amb les falleres majors, amb Marta Millet, que és la, diguem, madrina honorífica del xiquet Pablo Climent, que aquest any és l'elegit per el bateig de la fallera major. Són les 5 de la vesprada i 15 minuts en directe a través de Telesafor. Recordem també per streaming telesafor.com. En nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant, germans plens de goig, hem viscut dins de la vostra família el naixement d'un xiquet. Plens de goig, veniu ara també a l'Església a donar gràcies a Déu i celebrar el nou i definitiu naixement pel baptisme. Tots els ací presents mos alegrem en este moment perquè augmentarà el número de batejats en Crist. Disposem-nos, pues, a participar activament. Quin nom poseu a este xiquet? Què demaneu a l'Església de Déu per a Pablo? Vosaltres que demaneu el bateig per al vostre fill? Ja sabeu que vos comprometeu a educar-lo en la fe per a que complisca el manament d'amar a Déu i al pròxim, tal com Crist vos va ensenyar? I vosaltres, padrins, esteu disposats a ajudar als pares d'este xiquet en el compliment del seu deure? Pablo, la comunitat cristiana el rep amb molta alegria. Jo, en nom seu, el faig el senyal de la creu, i després de mi els teus pares i padrins també el faran la mateixa senyal de Crist Salvador. Lectura, el Senyor siga amb vosaltres, amb el vostre esperit. Lectura del Sant Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, un fariseu doctor de la llei preguntà a Jesús per posar-lo a prova. Mestre, quin és el manament principal de la llei? Ell li va respondre: amaràs al Senyor el teu Déu amb tot el cor, amb tota l'ànima i amb tot el teu ser. Aquest és el manament principal de la llei. El segon és paregut a aquest: amaràs al pròxim com a tu mateix. Estos dos manaments fundamenten la llei i els profetes. Paraula del Senyor. Podem seure. Benvinguts a tots, especialment pues, als pares, a Pablo, als padrins, a l'alcalde, a Fallera Major, infantil. Com bé hem escoltat en l'oració inicial, hem dit que estem d'alegria, perquè avui a l'Església de Gandia, i en ella l'Església de la Safor, i l'Església Catòlica, augmenta el número de cristians. I és Pablo el que ha augmentat aquest número. I és per això pues, que és una alegria en temps de falles pues, poder compartir aquest aconteciment tan important de l'Església dels Cristians. I per fer una xicoteta reflexió sobre el que es diu l'Evangeli i el que correspon al sagrament del bateig, ens ha dit que el manament principal és estimar a Déu
i el segon als germans com a un mateix. Però de què ens serviria o com podríem estimar a Déu i als germans si no ens hem sentit estimats abans per ell? El nostre Déu és la font de l'amor i és per ell que nosaltres som capaços d'estimar. I com no, ens reunim així pues per a donar gràcies d'aquest amor que hem rebut sense nosaltres firmar cap contracte gratuïtament. I és un amor que estic segur que tots els que estem així, en major o menor mesura, hem pogut experimentar, perquè hem obert la porta, hem fet sonar el campanar i lliurement heu vingut, ningú us ha obligat. I és un primer pas de voluntat per expressar l'acció de gràcies que tenim al cor d'haver rebut aquest amor que ens ve de Déu. Però aquest amor no és simplement de Déu, sinó Déu també es fa servir dels germans i les germanes, concretament la família, aquesta parella de pares que venen a portar lliurement a Pablo per a que reben el bateig, els padrins, també pues, els acompanyants, els festers, al final formen part tots d'un poble sant de Déu. I és per això que estem d'alegria, perquè l'amor que Pablo va experimentar avui en el seu bateig és un amor que no té límits, un amor que ens ve molt gran a tots, perquè la vida, tots els que estem agafant experiència de recórrer-la, o sigui, ens ve molt gran. És una cosa que ens sorprèn. I és que Déu ens ha donat la vida. I per mig del bateig que ara farem a Pablo, que està pues, encantant veient a sa mare, pues, ja no tan sols una vida que nosaltres podem veure, tocar, sentir, escoltar, sinó una vida que va més allà, que trenca les barreres, que porta llum en la foscor dels nostres cors, que dona esperança en els moments pues, de fatiga. I és que és la vida eterna, és la que nosaltres ens alegrem de que Pablo avui també puga ser partícip d'esta vida eterna, que és el cel. Pues sense més dilatació, pues anem a passar ara al moment del sagrament, en el que Pablo, que estic segur que està sentint-nos, encara que no puga respondre-nos, pues sí que Pablo voldria dir-te pues una paraula molt senzilla i és la que hem sentit en l'Evangeli, que eres estimat de Déu. I és per això que t'hem portat així, per a que aquest amor puga portar molt de fruit en totes les persones que durant la teva vida aniràs. Ens posem drets. Germans, preguem ara per este xiquet que serà batejat, pels seus pares i padrins i per tot el poble sant de Déu. Perquè este xiquet, al participar en la mort i resurrecció de Crist, aconseguisca una nova vida i pel baptisme s'incorpore a la seva santa església. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Perquè el baptisme el faça fidel discípul seu, que doni testimoni en el món. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Perquè a través d'una vida santa arribi al regne del cel. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Perquè els pares i padrins siguin exemple de fe viva per a este xiquet. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Perquè Déu guarde sempre en el seu amor a esta família. Preguem al Senyor. Per tots els ací presents, pels nostres fallers i falleres, perquè, al igual que Sant Josep, puguen ser testimonis de l'Evangeli allà on es troben. Preguem al Senyor. Invoquem ara, germans, tots junts als sants per a que ajude en el seu camí a esta nova criatura. Contestarem tots junts a cada invocació. Pregueu per nosaltres. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Josep, espòs de la Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Joan Baptista, pregueu per nosaltres.
Sants apòstols Pere i Pau, pregueu per nosaltres. Sant Vicent Ferrer, pregueu per nosaltres. Sant Francesc de Borja, pregueu per nosaltres. Tots els sants i santes de Déu, pregueu per nosaltres. Déu Totpoderós i Etern, que has enviat el teu fill al món per apartar de nosaltres el poder de Satanàs, l'esperit del mal, i per a fer entrar a l'home lliurat ja de les tenebres en el regne de la teua llum admirable, et demanem que este xiquet, llevat del pecat original, siga temple teu i que l'Esperit Sant habite en ell. Per Crist nostre Senyor. Amén. Que te robustisca la força de Crist Salvador, significada en este oli amb el que t'ungim, en el mateix Crist nostre Senyor, que diu i reina pels segles dels segles. Amén. És un moment molt esperat ara mateix, el moment del baptisme de Pablo, el xiquet que avui és el protagonista en este bateig de la Falla Major i Falla Major Infantil de la ciutat de Gandia. Estem veient en imatges en directe a Pablo, als seus pares, per supost, als seus padrins, a les dues falles majors de Gandia, en este moment jo crec que inèdit en les falles de la ciutat. Benvolguts pares i padrins, en el sacrament del baptisme, este xiquet que heu presentat a l'Església rebrà per l'aigua i l'Esperit Sant una nova vida que brolla de l'amor de Déu. Vosaltres, per la seva banda, heu d'esforçar-vos a educar-lo en la fe, de tal manera que esta vida divina quede preservada del pecat i cresca en ell de dia en dia. Per tant, si conseqüents amb la vostra fe esteu dispostos a acceptar este compromís, ara, recordant també el vostre bateig, renuncieu al pecat i professeu la fe en Crist, que és la fe de l'Església en la qual és batejat aquest xiquet. Renuncieu a Satanàs, sí, i a totes les seues obres, i a totes les seues seduccions. Creeu en Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra. Creeu en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, que va néixer de Santa Maria, Mare de Déu, va ser sepultat, va ressuscitar d'entre els morts i està sentat a la dreta del Pare. Creeu en l'Esperit Sant, en la Santa Església Catòlica, la comunió dels sants, el perdó dels pecats, en la resurrecció de la mort i en la vida eterna. Esta és la nostra fe. Esta és la fe de l'Església, que mos gloriem de professar en Jesucrist nostre Senyor. Amén. Vale, ara passem a la pila baptismal. I ara sí, és el moment més esperat de tota aquesta cerimònia. És el moment en el que batejaran en directe a Pablo Climent, al xiquet que avui és el protagonista, perquè serà el xiquet que batejaran les dues falles majors de la ciutat de Gandia en aquesta cerimònia tan peculiar que només celebra aquesta ciutat. Voleu que Pablo siga batejat en la fe de l'Església que tots junts hem professat. Pablo, jo el batejo en nom del Pare i del Fill
i de l'Espírit Sant. És el moment més esperat d'esta cerimònia. Ahí estem veient en imatges en directe com bategen a Pablo. Un moment molt esperat, molt especial per tota la ciutadania. El baptisme proclama i realitza l'esperança d'arribar a ser un home nou, adult, construït. Esta imatge de l'home és tan bella, tan atractiva, que el seu naixement en nosaltres només pot ser obra de l'Espírit Sant. El resultat és una meravella. L'home nou és ungit com si fora el més gran de l'antiguitat, sacerdot, profeta i rei. És revestit amb la túnica blanca de la festa imperecedera, i se li proclama ple de llum per al servei dels altres. Déu Totpoderós, Pare del nostre Senyor Jesucrist, que t'ha lliurat del pecat i t'ha donat una nova vida per l'aigua i l'Espírit Sant, el consagre amb el crisma de la salvació per a que entres a formar part del seu poble i sigues per sempre membre de Crist, sacerdot, profeta i rei. Amén. Pablo, eres ja nova criatura, ja has sigut revestit de Crist. Esta vestidura blanca siga signe de la teua dignitat de cristià. Ajudat per la paraula i l'exemple dels teus, conserva esta dignitat sense taca fins a la vida eterna. Amén. Rebe la llum de Crist. A vosaltres, pares i padrins, l'Església vos confia esta llum. Manteniu-la encesa a fi que el vostre fill, il·luminat per Crist, camine sempre com a fill de la llum. Persevere en la fe i quan el Senyor torne, puguen eixir-li a l'encontre tots els sants i visca eternament en el cel. Amén. Germans, este xiquet nascut novament pel baptisme és fill de Déu. Un dia rebrà per la confirmació la plenitud de l'Espírit Sant. S'acostarà a l'altar del Senyor, participarà en la taula del seu sacrifici i l'invocarà com a pare enmig de la seva església. Ara nosaltres, en nom d'este xiquet, que és ja fill per l'esperit d'adopció que tots hem rebut, orem junts com Crist mos va ensenyar. Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Es faci la vostra voluntat, així la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. El Senyor Totpoderós, que pel seu fill nascut de Maria, la Mare de Déu, beneïsca esta mare
i alegre el seu cor amb l'esperança de la vida eterna, parida avui en ell, en el seu fill, perquè de la mateixa manera que li agraeix el fruit de les seues entranyes, persevere amb ell en constant acció de gràcies. Per Jesucrist nostre Senyor. Amén. El Senyor Totpoderós, dispensador de la vida temporal i l'eterna, beneïsca este pare, perquè junt amb la seva dona siguen els primers que de paraula i obra donen testimoni de la fe davant del seu fill, en Jesucrist nostre Senyor. Amén. El Senyor Totpoderós, que mos ha fet renàixer a la vida eterna per l'aigua i l'Esperit Sant, beneïsca estos fidels, perquè sempre i en tot lloc siguen membres vius del seu poble i concedisca l'abundància de la seua pau a tots els ací presents. En Crist nostre Senyor. Amén. I la benedicció de Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant, descendisca sobre vosaltres i vos acompanyi sempre. Amén. Podem anar en pau i amb molta alegria. Donem gràcies a Déu. Ahí está el aplaudiment per part de tot el públic congregat ací a esta església de Sant Josep Raval, tot el públic que, bueno, de tal manera ha fet el fervor a esta, este moment tan màgic, tan especial com és el bateig de Pablo Climent, el xiquet batejat per les dues falleres majors de Gandia i l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto. Així tenim en imatges en directe este moment tan especial, tan emotiu, que any darrere any estem esperant el col·lectiu faller de la ciutat per veure aquestes imatges tan especials. Som l'única ciutat de tota la comunitat valenciana que té aquesta peculiaritat, no?, que fa este bateig especial previ al que és l'entrega de premis de les falles de Gandia. Ara mateix totes les reines de les comissions, de totes les 23 comissions de la ciutat, estan així congregades a esta església de Sant Josep Raval. Després hi iran cap al punt d'encontre, perquè després es farà una cercavila per tot el centre de la ciutat, on desfilaran ja sí que totes les comissions fins a la plaça Major, on es donaran estos premis de les falles de Gandia. De moment estem ací al temple, a l'església de Sant Josep Raval, on tenim en directe este bateig de Pablo Climent, el xiquet que este any ha sigut elegit com a el faller, el xiquet batejat per les dues falleres majors. Ahí tenim en directe a la fallera major de Gandia, Marta Millet, amb els pares de la criatura, els pares de la criatura i l'alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Prieto, que també és el padrí honorífic del xiquet de Pablo Climent, que avui és batejat a esta església. Tenim una fotografia increïble amb Marta Millet, amb José Manuel Prieto i els dos pares amb la criatura, amb el xiquet, batejat avui així a l'església de Sant Josep Raval. Ara s'aproparà la fallera major infantil a Maria de Sant Fèlix, que també, per supost, participa d'una forma molt carismàtica, també amb el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, tots junts amb esta fotografia oficial d'este record faller que jo crec que mai oblidaran. Anem a intentar entrevistar als pares de la criatura i al president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, en directe a Telesafor. Com ha anat este bateig tan impressionant, este bateig de Pablo? Fantàstic, perquè quan una família ens honora amb el fet que el seu fill o la seva filla, Pablo, en aquest cas un xiquet, siga batejat per el dia del bateig de les falles, és per a nosaltres un honor que siga una persona fallera com són els pares de Pablo, no? Ha sigut un dia magnífic, estem en un dia que pareix, bueno, increïble, que pareix que siga primavera. Si heu estat en la mascletat, haureu vist que la mascletat estava de gom a gom, que pegava un esclafit. Jo crec que ens esperen 4 dies de falles fantàstics, històrics. Després de tot el que hem tingut, jo crec que serà un antídot perfecte per a retornar i remuntar a les falles tal com les recordem. I el bateig de faller és un acte únic,
en Gandia y únic en tots els pobles que fan falles. Quan contem que la fallera major i l'alcalde o el regidor de falles són els que copadrinen a un xiquet o una xiqueta en un bateig especial faller, no se ho creuen, és un acte nostre, íntim, és una de les coses que ens significa i ens identifica com a gandians i fallers. Pues a partir de ahora a gaudir, a disfrutar de estos 4 días de falles, ahora vienen los premis de las comisiones, de las cercavilas, a dir ara ve lo bo, ¿no? Ahora nos veremos, espero que todo el mundo quede contento en el juramento de premis y el que no quede contento, bueno, que entenga que això son falles, es una competición, uns guanyen, uns altres no, pero la festa que continúe. Gracias, Telmo, a gaudir a de les falles. A vosaltres, gracias. Ahí estaba el president de la Federació de Falles. Anem a intentar parlar amb el pare de la criatura. Hola, ¿qué tal? Bona vesprada, ¿cómo estás? Bona vesprada, molt bé, molt bueno, ahora ya estoy más tranquilo, un poco nervioso porque estas cosas siempre imposen un poquet, pero molt bé, molt ilusionado y molt content. ¿Te imaginabas que el teu fill anava a ser el xiquet batejar per la falla major? No me lo imaginaba, ni yo ni la meva dona, mos va pillar de sorpresa y res, y van dir que abans, porque es una cosa que pues, Alba es molt fallera desde xicoteta, y le feia molta il·lusió y mira, nos va a venir de sorpresa y muy contentos. Sou fallers de la plaza del mercado, ¿no? Correcte, correcte, de la plaza del mercat. Bueno, imagina que el xiquet serà faller i serà faller. El xiquet també, ara eixirem a la frena i ja per al proper any ja el farem fillolet i poquet a poquet que vaig agafant el seu camí. Integrant-se la comissió, no? Correcte, correcte, correcte. Bueno, un honor, jo crec que aquesta imatge no s'oblidarà mai, no? No, ho tindrem molt present tota la vida. Molt bé. Molt bé. I ara gaudir, imagina que d'una celebració amb la fallera, les falleres majors, el president, tota la corporació. Amb tots. A disfrutar del moment i avant. Molt bé, pues ara gaudir en el xiquet, que vaja molt bé, gràcies. Moltes gràcies. El pare de la criatura, el pare d'ell, el xiquet que ara mateix ha sigut batejat, Pablo Climent, que ara mateix abandona aquesta església de Sant Josep Raval, camí a la cercavila, que el portarà per tot el centre de la ciutat i que farà, per supost, que tot el món veja este xiquet que acaba de ser batejat per les dues falleres majors i pel alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, que per supost ha sigut el, diguem, padrí honorífic. Anem a parlar en ell, altra vegada. José Manuel Prieto, bona vesprada, ja has padrinat el xiquet. Com te trobes després d'aquest moment tan important i tan inèdit a la ciutat de Gandia, a la comunitat valenciana? Bueno, jo ja porto uns quants xiquets, majoritàriament xiquetes, és el segon xiquet desde Mauro, que va a ser en el 2017. Pero bueno, es una alegría, las familias viven un día muy especial porque es compartir, no es un acte íntim, sino compartir en las falles de Gandia y una celebración, porque a més, bueno, creo que posa de gala la festividad de las falles a Melinisi, que es el acte del bateig. Bueno, y Gandia, que en breu pot ser, siga ya, les falles de Gandia poden ser declarades interés turístic nacional. Una cosa que està ja ahí a punt d'eixir, no? Bueno, ja ho som. Sobre el paper falta aquesta declaració i és de veres que les falles de Gandia mereixen per la seva idiosincràsia, per el moviment social que són, però per la projecció exterior que donen a la ciutat, fonamentalment, festa d'interès turístic nacional. Per mi serien internacional, perquè jo crec que cada vegada, afortunadament, rebem a més turistes i, a més, nosaltres la temporada turística la fem coincidir amb l'inici de la festivitat de les falles. Jo crec que tenim tots els ingredients, es donen tots els condicionants per a que aquesta declaració que nosaltres ja sabem que tenim siga oficial i s'oficialitza en el Consell de Ministres. Bueno, hi ha que dir que l'alcalde de la ciutat avui té un traje extraordinari, un xaleco que ha estrenat molt bonic. Demà, no, després demà estrenaràs un altre. No, un dia d'estrenar ja ho has estrenat. Bueno, és molt bonic, és un traje, un xaleco molt bonic. Enhorabona. A gaudir de les falles, no? Gràcies, a gaudir. I a convidar a la gent, no? I a gaudir intensament i que vinguen, perquè van a ser uns dies d'atraure afortunadament a moltes persones. Molt bé, doncs moltes gràcies i que vagi molt bé aquestes falles, bones falles. Gràcies a vosaltres. Gràcies. José Manuel Prieto, l'alcalde de la ciutat de Gandia, com podem comprovar, a poc va ja buidant-se este temple, esta església de Sant Josep Raval, a poc comença aquesta cercavila de bueno, lo que és el bateig, la cercavila que acompanyarà a totes les reines de la comissió, tancant, per supost, el xiquet batejat amb les dues falleres majors de Gandia, que ahir les veiem en directe, les dues falleres majors de Gandia, i d'ací res comença aquesta cercavila que aproparà a tot el món a aquesta plaça major on donarà començament, tret d'eixida, als premis
de les falles de la ciutat, els premis més esperats per tot el col·lectiu faller de la ciutat. Nosaltres el que anem a fer és a posar el punt i final a aquesta connexió. Anem a passar a Enrique Bodí, el nostre company Enrique Bodí, que està a la plaça de Major de Gandia, on segur que té molts convidats i moltes coses que dir-nos. Enrique, bona vesprada, el donem pas. Bona vesprada, què tal? José, ha sigut un plaer molt emotiu poder viure aquest acte tan típic de Gandia com és el bater. Recordem, no n'hi ha ninguna altra ciutat en la Comunitat Valenciana que realitzi aquest tipus d'activitat tan típica com és el bater, com estàvem comentant. Ho comentava el nostre company José Vicenç, d'ací no res, comença aquesta cercavila des de l'església del Raval de Sant José fins ací, a la plaça Major de Gandia, que recuperem, com dèiem a l'inici del programa, després de 3 anys que no han pogut fer-ho per aquesta maleïda pandèmia i també l'últim any, també per culpa d'aquesta pluja que sempre és benvinguda. En qualsevol cas, d'ací no res, ací a aquesta plaça n'hi ha poca gent assistint, veient la falla del mercat, com és típic, però d'ací no res no cabrà ni una sola agulla perquè d'ací no res va començar i anem a retransmitir en directe, com no, des de Telesafor, ixa retransmissió, ixa lliurament dels banderins dels Premis Fallers de l'edició de 2023. Ens anem uns minuts a publicitat i tornem de seguida. Shade of a tree, thinking how we best spend this precious time that we've been given. Ajuntament de Gandia patrocina este directe. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Llar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación. Siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil patrocina este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X, con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vitaldent patrocina este directe. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. La Barraca Fallera patrocina este directe. Thank you.
Martí Indumentaria. Marquem la diferència. Martí Indumentaria patrocina este directe. Desde Ávila, en el mismo corazón del Valle del Tietar, llega hasta Daimuz Playa la Tasca El Tasco. Las auténticas carnes de Ávila, productos frescos de la huerta combinando cocina mediterránea con el sabor castellano leonés. Tasca El Tasco, en Daimuz Playa, apostando por el producto de calidad en un lugar envidiable. La original cocina de Ávila en tu mesa. ¿Quieres vivir la experiencia? Reserva ya al 646-470626. El Tasco es el auténtico. Tasca El Tasco patrocina este directe. Avui s'acaba tot. Que ràpid ha passat i quantes coses hem viscut. Te'n recordes quan... Recordo entrar per la porta infantil amb un somriure, d'orella a orella i amb molta il·lusió. I quants contes i històries hem viscut. Recuerdo mis primeras hojitas de cuadritos y la emoción de dominar una nueva letra. I quan venien els pares a la classe. Qué contents ens ficàvem i quin gran equip formàvem. Mis mejores recuerdos son de las múltiples actividades que hacíamos juntos, donde tanto los mayores como pequeños aprendíamos mucho. Recuerdo la felicidad de compartir tots junts moments al pati. Me ilusionó cuando hicimos el cambio de lápiz a bolis y luego al iPad. En todo momento me he sentido muy querido por los profesores. Intentan hacer lo máximo para que te sientas parte del grupo. Recuerdo todos los talleres que hicimos junto a la enfermera y cuánto nos cuidaba. El que recorde son els grans amics que tinc des de fa 12 anys i que junts als mestres han deixat en mi una gran empremta. Perquè avui no és el final, és el principi de tot. Perquè som la família que hem triat i anem a estar junts sempre. Col·legi Carmelites patrocina este directe. Ayuntament de Gandía patrocina este directe. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Llar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil patrocina este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización,
y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vitaldent patrocina este directo. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint d'indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. La Barraca Fallera patrocina este directe. Martí Indumentaria. Marquem la diferència. Martí Indumentaria patrocina este directe. Desde Ávila, en el mismo corazón del Valle del Tietar, llega hasta Daimuz Playa la Tasca, el Tasco. Las auténticas carnes de Ávila, productos frescos de la huerta combinando cocina mediterránea con el sabor castellano leonés. Tasca el Tasco, en Daimuz Playa, apostando por el producto de calidad en un lugar envidiable. La original cocina de Ávila en tu mesa. ¿Quieres vivir la experiencia? Reserva ya al 646-470626. El Tasco es el auténtico. Tasca el Tasco patrocina este directo. Hoy se acaba todo. Que ràpid ha passat i quantes coses hem viscut. Te'n recordes quan... Recordo entrar per la porta infantil amb un somriure, d'orella a orella i amb molta il·lusió. I quants contes i històries hem viscut. Recuerdo mis primeras hojitas de cuadritos y la emoción de dominar una nueva letra. I quan venien els pares a la classe. Que contents ens ficaven i quin gran equip formaven. Mis mejores recuerdos son de las múltiples actividades que hacíamos juntos, donde tanto los mayores como pequeños aprendíamos mucho. Recuerdo la felicidad de compartir todos juntos momentos al pati. Me ilusionó cuando hicimos el cambio de lápiz a bolis y luego al iPad. En todo momento me he sentido muy querido por los profesores. Intentan hacer lo máximo para que te sientas parte del grupo. Recuerdo todos los talleres que hicimos junto a la enfermera y cuánto nos cuidaba. El que recorde són els grans amics que tinc des de fa 12 anys i que, junts als mestres, han deixat en mi una gran empremta. Perquè avui no és el final, és el principi de tot. Perquè som la família que hem triat i anem a estar junts sempre. Col·legi Carmelites patrocina este directe. We'll be right back.
¿Qué tal están? Bona vesprada. Estem en directe des de la plaça Major de Gandia, on dins d'uns minuts assistirem a aquest lliurament de premis dels Premis Fallers 2023. Tornem, per fi, a la plaça després d'aquesta maleïda pandèmia sanitària i l'any passat, que van tindre aquesta pluja d'última hora que ens va obligar a estar en el pavelló del Raval. Un any més, Telesafor amb les falles, com sempre, oferint-los tota l'actualitat fallera de Gandia. La plaça en aquests moments està plenant-se de poc a poc i d'ací una estoneta estarà de gom a gom, com diria el nostre company José Vicenç, que també d'ací de poc anem a presentar-lo i que també ha assistit a aquesta primera part del directe en aquest bateig de Pablo, que ja està apadrinat per la Fallera Major de Gandia i també per l'alcalde, per José Manuel Prieto. Una programació especial fallera amb el directe d'avui possible, com sempre, gràcies a aquest desplegament tècnic i humà de Telesafor. Anem a començar a presentar els convidats d'avui, la taula que tenim, tres convidats. Iniciem la presentació en una persona ja habitual en aquestes últimes retransmissions dels lliuraments de premis i el que agraïm, com sempre, haver dedicat una estoneta a nosaltres. Parlem d'en Héctor Pellicer, de la Falla Alqueria Nova. Héctor, bona vesprada. Bona vesprada i de veritat que moltíssimes gràcies i el que més agraït està que sóc jo, de veritat, de que compteu un any més amb mi. Al final estava comentant-ho abans, però enguany em feia especial il·lusió vindre a comentar el tema dels premis amb vosaltres per l'ambient de la plaça i demés, perquè com a fallers ja hem viscut la perspectiva de veure els premis des de la plaça com a fallers. Vas tindre la sort de pujar per un premi com a associació infantil, inclús en el balcó de l'Ajuntament, quan vam batejar la meva filla un dia com avui, però des d'aquesta perspectiva no ho havia viscut mai, així que moltíssimes gràcies a vosaltres per comptar amb mi i ho farem el millor que puguem. Tornem com feia ja anys a la plaça Major de Gandia. Dona gust poder veure tota la gent desfilar. Estem dient-ho, encara que n'hi ha molt de paronet, però són moltíssima gent, moltíssims fallers els que estan desfilant en la nit d'avui. Sí, sens dubte que les falles caiguen de cap al cap de setmana sempre ajuda. N'hi havia moltíssimes ganes de falla, els temps ens ha acompanyat moltíssim, la gent tenia moltíssimes ganes de falla i la plaça de l'Ajuntament, sens dubte, si hi ha algun dia que s'engalana de festa, és el dia 16 de març. I també contem la presència d'Àngeles Calatayud. I de seguida anem a presentar a una altra fallera perquè així n'hi ha rivalitat entre les dues i ara ho entendran per a què ens referim. Àngeles Calatayud, que és de la falla Prado. Àngeles, gràcies per estar amb nosaltres, una nit tan especial. Bona vesprada i moltes gràcies a vosaltres. És un plaer, rivalitat i germanor. Rivalitat i germanor, com tots els fallers. Ens alegra sentir aquesta expressió. El tinc ací, Àngeles, i és precís preguntar-te, perquè totes les quinieles apunten, parlem del monument major, la falla Prado, la falla Vilanova, una rivalitat sana. Com ho veus? Rivalitat sana, tot està al carrer, la sort està echada. Que vinga el que vinga, molt bo és. Nosaltres estem desvanits del que tenim a la plaça. I això és el millor premi. A partir d'ahir, tot és bo. I parlarem també que és un any molt especial, en aquest cas per al president, per a Juan. Doncs, per a qui no ho sàpiga, ell va donar l'exclusiva fa uns dies en la ràdio, dir que Juan acaba aquest any com a president. I, bé, vaig ir, ja t'ho dic, per la porta gran, siga el que passi esta nit, perquè se ho mereix, perquè és un gran faller, però, bé, si damunt se'n va en un palet de l'ú, això ja no té preu. No té preu. Té preu per a ell i per la reina, perdó, per a tots els fallers del Prado. Qui desitja el palet de l'ú, ja ho veurem, és Vanessa Peiró, en este cas de la falla Màrtis, que recordem, enguany, la comissió de Màrtis està en especial lluita, també per aquest guardó, per aquest banderí. Com ho veieu vosaltres, Vanessa? Doncs estem desvanits, la veritat. Estem molt contents dels monuments que hem tret al carrer. Sí, és de veres que volem un primer, com tu bé dius, però sobretot germanor i bon rotllo, com este matí hem demostrat les falles especials a la plaça del Prado, i que siga per molts anys més així. Estem veient, el nostre realitzador, el nostre regidor, ens ha punxat com estan entrant les falleres. Veiem en imatge com acudixen, inclús els bandes de música també estem parlant d'aquesta necessitat de comptar amb la música per a que la festa fallera, què seria sense aquesta música, sense la pólvora, tants atractius, tants ingredients per a tindre aquest còctel tan explosiu i tan bonic com són les falles, en aquest cas, de Gandia. Héctor. Tac.
les falles ens composem tant de música com de pólvora. És una biosincràsia que ens complementem perfectament i uns ens necessitem els altres. I la festa plena és en companyia de la música, de la pólvora, dels artistes fallers, d'indumentaristes i de tants i tants oficis tradicionals. Anem a continuar. De seguida veient com entra la gent a esta plaça, a Plaça Major de Gandia. Ja ho diem, després de 3 anys sense estar ací. Però abans anem a veure un xicotet reportatge que s'hem preparat precisament d'aquest lliurament de premis, en este cas l'abans, no? Els premis de les falles escolars realitzat per Moi Motors, en el que el Col·legi Carmelites s'alçava com a premi del primer premi. Ahir veiem en pantalla aquestes imatges precisament d'ahir, en esta mateixa plaça Major. Què han dit? No. S'ha d'implantar este premi. Per tant, premi al llibret de les falles escolars per al Col·legi Los Naranjos. El treball i la gran qualitat d'aquest llibret de falles escolars. Per al Col·legi Los Naranjos. Escola Pia. Bueno, Víctor, la cinquena edició ja d'estos premis, ja totalment consolidats, no? Així és, ja és la cinquena edició, a més coincideix en el nostre 60 aniversari, o sea que feliços de poder col·laborar en accions tan xules com esta de defensant lo nostre, les falles, la cultura, i a més, pues bueno, en esta edició, en els premis, en la doble versant de sostenibilitat i saludable, bueno, molt bé, xiquets s'han portat estupendament, les falles van pujant el nivell, cada any va millorant, este any s'han currat a més uns llibrets espectaculars, bueno, estem feliços, res més que dir. Una alegria sempre veure els xiquets, no? L'emoció en la que venen a per el premi. Això és el millor, la cara de satisfacció que tenen al veure-los pujar a replegar el premi és increïble. Per al Col·legi, Los Naranjos! Al circuit Ricardo Tormo de Geste, que se'n va per al centre Colegio Calderón. Primer premi.
Pues ahí han vist els premis a les falles escolars realitzat precisament així en la plaça Major de Gandia, en el patrocini de Moll, Moll Motors, Moll amb les falles. I en tot moment hem vist també, a mà dreta, ara veiem en pantalla completa, aquestes imatges de l'eixida, en el passeig Germanies, en este cas, del Cercavila, camí cap ací, a la plaça Major, per assistir a aquest lliurament dels premis dels banderins, que dins de poc anem allà a començar en aquest acte. Però precisament, i ja que estem parlant d'un acte tan emblemàtic per a la ciutat, recuperar Vanessa després de 3 anys la plaça Major, què significa per a un faller d'arrel com sou vosaltres? Això és molt emotiu. És un dia que disfrutem tantíssim, és l'esforç de tot un any. Veus, ara, és tots germanors a costat dels altres, una rivalitat sana, és molt especial, és molt especial. Ángeles, és el comentari de tot el món. Ha arribat una setmana fallera en la que, d'alguna manera, el fet de caure el cap de setmana Sant Josep ha sigut algo pletòric. Estem parlant de moltíssima gent de fora, la gent té moltíssimes ganes d'eixir al carrer. Espectacular, no, Ángeles? Espectacular, perquè la gent té moltes ganes de carrer, té moltes ganes de festa. Com bé dius, cau en cap de setmana i, a més, el dilluns és festa al Madrid. Entonces la gent de Madrid té un cap de setmana i un pont espectacular. I això crec que fa que ompliga moltes carrers i tenim moltíssima gent. Ja queden poques falles, Héctor, per a començar aquest lliurament de premis. Què suposa també per a un faller com és el Queria Nova, en aquest cas de quarta categoria, poder assistir? Perquè tu has pujat ahir damunt, estàs comentant en els teus fills i les teves filles a aquesta entrega de premis. La veritat que l'entrega de premis és un acte molt emotiu per a qualsevol faller, perquè com diuen les companyes, els fallers treballem i treballem i treballem de valent i al final tots esperem un premi, tots esperem un premi. I és un moment que tota la falla ho celebra. Des d'ací d'allà estem començant a veure carets de gent nerviosa, de què passarà, el cuquet, i és molt emocionant. I sobretot és molt emocionant veure l'emoció de la plaça, la germanor, tot junt, tot plegat. És un moment especial i és un moment únic a les falles de Gandia. Es va parlar, Héctor, en el seu moment, d'iniciar un debat de si podem posar sempre la crema de les falles el cap de setmana. Veient el que estem veient, tu series favorable? És cert que és una cosa que s'ha parlat durant molt de temps. Sant Josep, dilluns, és una cosa que sempre està damunt la taula. Jo he de dir que jo mai he sigut massa a favor de la proposta, perquè jo era dels que deia Sant Josep és el dia de neu, és el dia de neu. Però també és cert que hi ha que valorar que la ciutat està plena, ens juntem amb un pont de Madrid, és turisme, és la ciutat plena i gent que ve a viure les nostres falles. Aleshores, no sé fins a quin punt s'hauria de valorar i pegar-li una volteta, però és cert i és indudable que quan les falles cauen de cara al cap de setmana, l'ambient de la ciutat és un altre per complet. Això és cert. Veiem en pantalla en aquests moments, com estàvem comentant, aquesta entrada en el Cercavila de les falleres majors, d'ací no res. Estan precisament també ací esperant ja l'arribada de les últimes comissions falleres per iniciar aquest acte tan emblemàtic com dient del lliurament de premis. Tots ansiosos per conèixer quina és la millor falla de Gandia. Unes festes falleres que estan vives, estan plenes de novetats any darrere any. S'inclouen novetats, en aquest cas, i ho comentàvem abans a micròfon tancat, l'ofrena va tindre alguna d'aquestes novetats. Vanessa, el que es puga dir i el que conegues, evidentment. Què anem a veure de nou? Bueno, sé que hi ha algunes falles que porten un remei variat. Estem un poc a l'expectativa a veure això com va. Uns blancs, altres rojos, els altres variats, surprise. Multicolor. Exacte, correcte. Correcte, multicolor és la paraula. I tenim el nostre company també, José Vicenç, nosaltres ho havíem comentat abans, i té algun dels protagonistes per ahir, crec. Hola, Enrique, què tal? Estem ací a peu d'aquest escenari que tenim ací ubicat a la plaça Major de Gandia, on ja s'escalfen motors. Tenim pràcticament a la més de la meitat de les reines de les comissions falleres que ja estan ací sentades, ubicades per a eixir en el moment que s'anomenen els premis a totes les comissions falleres i a totes les falles de la ciutat. Ja tenim
com va venint la falla de Sant Nicolau Mosquit i moltes altres que queden per a plegar a esta plaça major i, per supost, per a sentar-se així a aquests seients tan especials que només poden tindre el luxe de rebre les reines de les falles de la comissió. 23 comissions falleres de la ciutat. Esta entrega de premis de... El nostre company José Vicenç, coses del directe, no ens senten en algun moment, però és que estem en directe, estem des de la plaça Major de Gandia, Telesafor oferint-los en un desplegament tècnic i humà molt, molt important per a poder contar des d'ací, des de la plaça Major, ixe event tan important per a les falles de Gandia. Àngeles, m'agradaria que em comentaris un poc, perquè estem parlant de que les falles no són només festes, estem parlant de tot un sector econòmic, un potencial enorme que es visualitza, evidentment, en moments com, per exemple, durant la pandèmia, que, per desgràcia, molta gent no va poder posar de fallera i tots els problemes que això va conllevar, no? D'alguna manera, aquest sector econòmic és necessari, no?, estar potenciant-lo. Mira, vaig a posar-te un exemple. Crec que les falles manegen molts sectors, des de turístics. Tenim problemes en el so. Àngeles, comenta. A veure, com estaves comentant... Pareix que hem restablit el so. Àngeles, estàvem comentant i reiniciem, reprenem altra vegada la pregunta, el sector, la falla com un sector econòmic, no ixe potencial que té. Pues jo crec que les falles manegen un sector potencialment econòmic molt gran. Molt gran perquè manegen molts sectors. Indumentaristes, floristes, artistes fallers, turisme... Bueno, no podria anomenar-los a tots. Vaig a dir-te una cosa molt curiosa. Ahir vam vindre unes falles a visitar, uns col·legis, perdó, a visitar-nos a la falla. Cada falla que s'havia donat, havia oferit a fer-ho, rebia tres col·les. I els tres col·les, la pregunta que em van fer els xiquets, perquè vaig estar jo explicant-los un poc, la pregunta comú dels tres col·les va ser: però la falla solo és esto? O la falla, qui la fa? Un artista fallero. ¿Y gana dinero? Sí, es que vive de esto. ¿Pero trabaja todos los días en la falla? ¿Como un médico? Sí. Era la pregunta. Es sorprendente. Y un chique me va a agradar molt, porque tinc entès que ahora n'hi ha un mòdul para poder ser artista faller. Y un chique me va a decir: ¿tú sabes qué tengo que hacer yo para poder ser artista fallero? Y le vas a decir: sí, habla con el orientador de tu cole, que hay un módulo. O sea, me va a sorprender muchísimo. Y qué pregunta más bonica también, ¿no, Ángeles? Me va a encantar. O sea, me va a encantar. Porque la pregunta específica es: ¿por qué quemáis esto con lo que vale? Es necesario. Y de ahí yo enganchaba y es día: lo quemamos porque tiene que vivir el artista fallero, el sentimentalista. Tot el símbol que n'hi ha darrere les falles, la renaixença... I em queda en una part del que has comentat, Àngeles, ixa part de se gana dinero d'esto, precisament, Héctor, se gana dinero d'esto, enguany
no podrien dir, això també estàvem comentant abans al micròfon tancat, no podrien dir que tampoc s'està guanyant massa diners i el que ens ve, no, Héctor? Clar, a veure, la situació realment pues, és complicada. És complicada per a tots els sectors, per a tots els gremis, però els artistes fallers i els indumentaristes, bueno, tot el que engloba el món de les falles, pues, també ho pateixen, per supost que sí. Tinguem en compte que venim d'una pandèmia en el que literalment durant dos anys, durant dos exercicis, no s'ha pogut treballar absolutament res. I estem en un moment de transició econòmica i de més de la societat, que això, per supost, les falles són un dels millors reflexes de la societat i, per lo tant, ho pateixen. I ho pateixen tots els gremis i tots els oficis vinculats a les falles. Ho parlàvem abans, clar, els artistes fallers van firmar unes falles fa uns mesos en unes condicions econòmiques i la contextura ha canviat per complet. Lo que una placa de corxo de suro blanc abans valia X, ara val X més un 10%. I la inflació. Clar, la inflació. Aleshores, enguany en la ciutat de Gandia tenim la sort que estàvem parlant tot també que tenim unes falles impressionants, hi ha un nivell molt bo en quant a qualitat de monument i de falla, però això també els artistes ho pateixen. I al final, quan més gran la falla, més ho pateix. És precís, és precís. Vanessa, volia, perquè així no res, el senyor Òscar va plantar-se ahir, el secretari de la Federació de Falles, per a començar ja l'eixent lliurament de premis. I vosaltres, si em queda en la part crítica de la falla, teniu a Òscar en la falla, però no precisament vestit i ataviat de faller, no? Comentamos exactament el senyor Òscar com apareix i que, evidentment, estem en falles i tot el món s'ho agarra com s'ho té que agarrar perquè és com s'ho té que agarrar. Correcte, de més, les falles és crítica, és sàtira, o sigui, sempre ens hem venit per això. Aleshores, és que és inviable fer un llacet, no? Per dir-ho d'alguna forma. I Òscar, molt, molt apreciat per la meva part, però és un gosset. La meva paia és un gosset. Convidem, evidentment, no només aquesta escena, sinó totes les escenes de totes les falles de Gandia. Este matí he tingut aquesta oportunitat de poder recórrer, en aquest cas, les d'especial, i la veritat, el treball és excepcional. Enhorabona a totes les falles d'especial perquè ho ha vist, però estic segur que la resta que encara no he pogut veure per qüestió de temps, estic segur que també la tasca ha sigut impressionant. La crítica local dels monuments és una tasca molt important. O sigui, hi ha molta gent darrere, estrujant-se el cap durant tot l'any, a última hora sempre canvies alguna perquè he eixit alguna cosa nou, alguna que dona joc. Després, les cavalcades també són crítiques, o sigui, al final tot és una crítica, una sàtira de la política, el món faller. En aquesta puntuació que realitza el jurat, que n'ha anat aquest matí pegant voltes per Gandia, aquesta crítica es valora molt? Sí, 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 té una part important, O sigui, a part de que després n'hi ha un premi a postes de crítica local per a un monument en si, però sí és una part de la puntuació del monument. Àngeles, l'Ajuntament de Gandia, el Departament de Turisme, està treballant, ja canviant radicalment de tema, està treballant precisament per intentar potenciar les falles de Gandia un poc com a alternativa a València, a aquest món de saturació que viu també la capital del Túria. Evidentment, Gandia no patís en falles, encara que enguany estem tenint un ple prou absolut en la nostra ciutat, gràcies pel que ha vingut. Però, d'alguna manera, aquesta estratègia que està tenint el Departament de Turisme des de les falles, com ho vegueu? És correcte? I és tot beneficiós per a les falles. Tot vos beneficia als fallers, a la falla i a tot el món. Sí, així és. Sí. Que n'hi ha falles en Gandia. Crec que s'està fent de la falla en octubre, en la platja, la gent que té apartaments i que té, està coneguent més el món de les falles i crec que, bueno, a la vista està com està la dia. A banda que tenim el pa complet, l'estiu, cap de setmana i el temps, que ja era hora, perquè portem uns anys que us has mirat. Quan no plou un dia tenim aigua i quan no, res, creuem els dits perquè Santa Clara té que estar bé aus.
stop. Ens estan compensant, evidentment, Àngeles, per tots estos anys que, per desgràcia, hem estat patint. Héctor, ho comentàvem, les falles es renoven any darrere any, no n'hi ha diguem, res antic, és tot nou, poc a poc, també en la indumentària i seus vestits de fallers, ho diem, no? Abans que, en el teu cas, tu has arribat a vestir-te, deixes popularment, es coneixien com les cucaratxes, no? Ixe tratge negre de dalt a baix, i era el que portaven els homes en aquella època, res de color. Sí, totalment. La veritat que jo recordo quan jo era menut, tindria 4, 5, 6 anys, jo he arribat a desfilar de cucaratxa i vam passar de cucaratxa a Torrentí, de Torrentí a Saragüell, i hem anat renovant l'armari i hem anat fent. Però sí, totalment. Les falles també són moda, eh? Són moda i són color. Per sort, els homes també aportem ara color, no només les dones en aquests vestits tan magnífics que portem. I cada vegada més presumits, els homes. Són més coquetos, sí, Héctor? Sí, els homes volen anar ben mudats, volen anar ben guapos i per sort, eh? Continuen entrant les comissions a la plaça Major de Gandia. Ja quedarà poquet, perquè d'ací no res són les 8 de la vesprada, l'hora que s'estimava per part de l'organització de la Federació de Fallers de poder iniciar este lliurament de premis, que esperen ahir. I els banderins són molts els premis que s'entreguen. Evidentment, el que és aquest lliurament de premis també es retarda un poc, perquè és molt el volum de premis que s'entreguen. I això, Vanessa, que ja s'han entregat uns. Estem parlant dels premis literaris, ja s'han entregat. Sí, ja s'han entregat diversos premis, com són els premis literaris, que són de llibret i informatiu, emissió. S'han integrat també els premis de ninot indultat, o sigui que anem un poquet a la recta final. Els monuments, festival, que ho tenim encara ahir pendent, també s'han donat els Ligorio, els premis del curt, clar, és que les falles, estem tot l'any, envolta molt, i molta cultura, cada vegada més cultura. Àngeles, aquesta renovació que parlàvem abans, el tema de les escenes ecològiques. El tema de les escenes ecològiques cada vegada també està potenciant-se més, està ahí. La teva falla, en aquest cas, no recorde. Aposteu també per aquesta qüestió, perquè no totes decidixen apostar també per les mateixes qüestions. N'hi ha alguns temes que es deixen de banda, n'hi ha escenes, per exemple, també LGTBI, que algunes falles incorporen, altres no. En el vostre cas, jueu a tot, no? A tope. A tope, a tope. Inclús hem vist enguany en alguna falla escena solidària. En la falla, per exemple, el Sagrada sí. Família Coreana. Això és, novetat, sí. Correcte. A mi m'ha llamat molt l'atenció l'escena ecològica del jardiner, que l'han fet els xiquets de la falla, o sigui, la gent jove. Tenen 20 anys i s'han pegat una currà espectacular, veureu. Ja veiem que n'hi ha un relleu ahí de nosaltres. És que és importantíssim, la gent jove de la falla, que és la que s'involucra, la que arrastra, la que agafa el relleu. I en aquestes petites coses que comencen, pues, l'escena ecològica, la plantar, tirar de grua, escampar arena, totes aquestes coses que comencen en el cuquet, al final són el futur de la falla, eh? I és tan important, veritat, tindre Àngeles planter, no? Tindre un planter, una cantera que d'alguna manera estiga darrere per aprendre el relleu, pel que comentàvem, Juan, si ho deixa, tindre algú que prengui el relleu en llocs tan importants, no? Bueno, el lloc de la presidència crec que sempre és un lloc molt sensible. I molt difícil d'ocupar, perquè no tot el món serveix per ocupar aquest lloc. Més quan te deixen el llistó tan alt com se'l va deixar Juan i els presidents que hem tingut anteriorment. Però sí, és de veres que en Prado ara tenim un planter de gent jove i esperem que vagin incorporant-se a per totes. I, bueno, pues, no sé, jo ara estic mirant-los ahir i des de xiquets de 10 anys fins a llarra era que n'hi ha de 25 i 28, n'hi ha un muntó. I això a mi m'ompli el que no està escrit. És cert, i a mi em fa moltíssima il·lusió, sempre ho dic, que ho reivindiquen la falla,
em fa molta il·lusió veure que jo ja, bueno, soc jove, però ja comença a tindre uns anyets. Ja la gent que jo he vist nàixer en la falla ja comença a ser reina de la falla, ja comencen a desfilar, ja són majors, ja tenen fills, ja comencen a casar-se. Sento un orgull, no, Héctor? Sí, sí, totalment. Sí, sí. Jo volia comentar-vos un assumpte. Sereu sabedors el que ha passat en la falla Conservatori d'Oliva. Sí. I, evidentment, jo volia traslladar aquesta qüestió perquè no és algo puntual, no? Per desgràcia, s'ha produït més d'una vegada. Com ho veieu, com a fallers, viure una situació com aquesta? Jo vaig llegir ahir una notícia, perdona, Vanessa, que s'havien quedat 27 falles en València sense falla. O sea, que no... que no és un, no és una cosa, no és una cosa puntual. És una cosa que cada volta, per desgràcia, continua fent, passant, que continua passant. Quan vaig dir lo de l'Oliva, crec que van ser 5 falles. 27 falles són moltes falles. Moltes falles. És que quan es va donar la notícia d'Oliva, crec que eren 5 falles, des que havia agarrat este... No sé quin nom dir-li a aquesta persona, este sin falle. Artista, este artista, entre no, cometes. No, artista, artista, no. Entre cometes y que se me senta la ironía. Muy no? Bien, sí. Però ahir, ja t'he dit, que llegia una notícia que en total 27 falles, me pareix, jugar en els sentiments, en l'esforç, en la faena, i en, bueno, me pareix horrorós, perquè per una comissió és horrible, però t'imagina per una reina de falla, una fallera major. Entenc, que Vanessa, que darrere d'aquesta qüestió pugui estar, el que estava comentant antes Héctor, la qüestió d'aquesta pujada, no?, del preu, i que d'alguna manera no ha pogut suportar-se, o potser simplement són uns caradures, de per si. Bueno, jo crec que parlant s'entén la gent, saps? I bueno, pues si se m'ha disparat el preu, anem a arribar a un acord, no puc plantar-te un dos ninots, te'n plante uno... Exactament. No juguem, perquè al final... Estem treballant tot l'any, per a nosaltres és molt dur el dir arriba el moment de la planta i no tenim res. Se n'han anat ja no sols els diners, sinó els esforços, les ganes, se te'n va tot. Jo crec que és un moment molt, molt agoniós. I al mateix temps, molt, molt bonic, perquè ahir es veu també la solidaritat de les falles. Estem parlant que en el cas d'Oliva, la resta de comissions ha portat ninots, han fet el que han pogut, però han plantat falla. No, sens dubte, els fallers sempre estem del costat dels fallers, això no ho dubtem mai. Quan en el dia passat, vull dir, hi ha hagut un taller que ha tingut un problema, s'ha cremat, hi ha hagut falla, els hem ajudat a plantar falla, fa no molt un artista faller també va deixar plantar, per exemple, la falla de la Vilanova, la falla infantil, no van arribar a tindre massa problema perquè va ser l'any de l'impàs, de la pandèmia i demés, però això és una cosa que ha passat i ha passat en la nostra ciutat, Sí, sí. Al final jo tampoc no sé les circumstàncies de cada persona i de cada artista que dona fet això, però sí que és cert, i n'hi ha que dir-ho, que a 5 dies de falles no pots dir a una falla que s'ha quedat sense falla. Però no entenc jo, o sigui, fins a quin punt arribem, perquè tots fem seguiment d'aixòs monuments, i anem, i tornem a anar... Perquè... Com vos la peguen? És... Ángeles. Puc aportar-vos una cosa, i és que el senyor este, o el que siga, havia fet 5 falles. Se suposava que havia fet 5 falles. Havia fet una falla per a 5 falles. Entonces, quan tu anaves a controlar la tua falla, te l'ensenyava. Premeditació i alevosia. Que és més és pitjor encara. Entonces, clar, jo el dia que vas veure com obrien el taller i cada un agafava de dins del taller el que podia per endur-se la seva falla. Bueno, a mi me caien les llàgrimes, jo. És que és jugar en les il·lusions de les persones. De totes maneres, Vanessa, estem parlant que, evidentment, i com no pot ser d'altra manera, es firma un contracte. Entenc que a este artista, i tornem a parlar entre cometes, d'alguna manera la justícia anirà per ell. Això ja, tu ja saps que això se mos escapa de les mans, en el juzgat ens veuran o no es veuran, o... És parlar per parlar. De darrere dels artistes fallers està el Grammy d'Artistes Fallers, que respalda. Els artistes deuen de presentar els contrats al Grammy abans d'una data i de més. Però al final és que si un artista no presenta el seu contrat al Grammy, la falla compta que tot està bé, perquè ho ha firmat així, la falla, com diu Àngel, es va veure la seva falla i li diuen, sí, està la teva falla. Al final la falla, vull dir... I una cosa que jo també reivindique sempre és que pareix que els fallers sols vulguem que festa, que sols vulguem passar-nos-ho bé, però no és veritat. Totes les falles, totes aposten el màxim que poden, sobretot el monument, que és l'essència de la festa. La falla és la falla. I estar tot l'any lluitant i peleant i traguent diners d'on no n'hi ha, i que arribi el dia 16,
o el dia 15 en este cas, i que no pugues plantar la teva falla, és que no té nom. De què te val que això vas al juzgat? A veure, sí, te val que te pugues recuperar els diners que li has donat, però crec que això no se tapa ni en el juzgat, ni que a aquesta persona en inhabiliten com a artista faller. No, les aquestes persones estan mal per sempre. Inhabiliten, ningú li impedeix fer falles i tornar a jugar en les il·lusions de la gent, i a més, i és el que dius tu abans, com li dius a una reina de la falla? Mira, vas a ser sols una vegada reina de la falla i t'ha tocat quedar-te sense falla. Mira, al fil d'això, nosaltres sabeu que el nostre monument infantil el fa Joan, i és un artista que sols fa en el taller una falla, i és única. O sea, a lo millor caldria que més gent treballara així i dir, vale, n'agarres una, donaríem més feina, més... O sea, un poquet més de... Sí, perquè n'hi ha taller, que el volum és molt important. Correcte. No sé, ara, sense dir noms, evidentment, sí. Però parlem a lo millor de 5-6 falles es poden arribar a fer? I més. I més, també. I és que necessiten fer més falles per a que siga rentable fer falles, eh? Bueno. Vull dir, al final, la falla Màrtirs enguany té un artista impressionant, un artista de la secció especial de València que planta moltíssims anys i demés, i a lo millor sí que es pot permetir plantar una falla. Però un artista comú dels que estem entre nosaltres, pues és que per a poder rentabilitzar el taller i poder arribar a final de mes, igual com a mínim té que fer 6-7 falles, eh? Correcte. No és broma. Estem plantejant d'alguna manera pues això, no? Que la indústria arriba també al món de l'art, en aquest cas als artistes fallers, intenten implementar, no? Millores perquè d'alguna manera rentabilitzar el seu treball. Això és, no sé si ara ja es treballa encara en moldes o ja això ja s'ha deixat no. De costat. Això ja, molt poc. Molt poc. Molt poc. Ja, pràcticament és tot suro. Suro, làsers... Exacte. Bueno, ara és una... Impressores 3D estan incluint-se. És una cosa ja a mi... Ja no és el que era. Tot evoluciona, evidentment, i el gremi d'artistes fallers i l'ofici d'artista faller també. Ha evolucionat. Sí. És molt important la figura del carpinter, també. Això sí que s'ha mantès. És fonamental. Gràcies a Déu. Però sí que ja no treballen en motlles i tot això. Ja hem passat un altre nivell. Evolucionem. El pintor està, el que modela, el que lija, els oficis tenen que continuar, però evolucionen i es modernitzen. Correcte. Veiem com continuen encara i se cercavila. Està la cosa retrasant-se prou. Estem parlant que ja són quasi les 8 i quart, no, sense el quasi, són les 8 i quart, i sa previsió sense tirar completament per terra, el lliurament de premis s'iniciarà probablement cap a les 8 i mitja, tenint sort. Però bé, en qualsevol cas, la il·lusió és la mateixa, tots els fallers estan així ja esperant. Esta plaça que es comentàvem a les 5 de la vesprada està buida, en aquests moments cada vegada està més plena, i dins de poc, el que diem, no cabrà ni una sola agulla. Estàvem dient-ho també abans, n'hi ha... la plaça mateixa ja té designada, o per els fallers ho tenen designat més o menys de forma mental, no? On ens situem i tots els anys ha de ser més o menys el mateix rogle. I ojo, no sé ni si del rogle, no? Vanessa, Héctor, Ángeles... Cada un seu lloc, eh? Totalment. Tots ordenats. Que cada un, quan entra a la plaça, ja va directe. És que va directe i dius, és que és el meu puesto. I la marea de colors que he vist des d'ací és impressionant. És impressionant, impressionant. És impressionant, saps? Qui és de cada falla per el coloret, són marès. I disculpeu que vos talli, però abans estàvem parlant dels artistes fallers i demés, i no puc deixar de donar l'enhorabona, per exemple, a José Gallego, que és un artista de la nostra ciutat, que no ho reivindiquem tant com deuríem, un artista que ha plantat en la secció especial de València i s'ha emportat el primer premi de la secció especial de València, i ara mateix ja tenim un altre artista, Pere Baenas, que estarà ahir al caure, no sabem encara com ha quedat, però tota la sort per a Pere Baenas i per als artistes de la nostra ciutat. Evidentment, parlem de la falla més pressupost de València. València, tota la sort, sí, tenim aquest orgull, no?, aquest orgull pis-a-vis de poder dir que aquests artistes gambians estan plantant en el Cap i Casal, ni més ni menys. I de les millors falles que hi ha de tota la comunitat es fan a Gandia. Sí que és de veres. Tenim un altre artista faller de Gandia que planta en tercera, ja queda primer també, que és Ausias Estrugo. Ausias Estrugo, correcte. Guanya tot, la Ingeni, Gràcia, Premi de Falla, tot. Ahir estava i votava en un peu.
continúen entrant i se cercavila des del passeig Germanies. I és també, Gento, si ens falla el so o ens falla en un moment donat la imatge, és el més normal, no? Perquè estem parlant d'un directe, un directe en una televisió comarcal, local, en una qualitat d'imatge HD, ahir res, per a una televisió local comarcal, i si ens falla el so, com ha pogut passar en altres retransmissions, es demanem disculpes, però han de valorar també tot aquest esforç que estan realitzant, perquè estan veient en directe com estan passant els xiquets, en aquest cas, fent aquesta cercavila, entrant cap a la plaça Major de Gandia, dins de pràcticament no res. Sí, estem en espera. Ja de... Són d'acord, ja, de la Fallera Major Infantil. Sí. Val, evidentment, per això tenim aquests convidats, aquests convidats tan bons que ens diuen són d'acord i ja, evidentment, si està l'acord ahir, dins de poc, estàvem parlant que arriben les Falleres Majors i donarà ja per fi inici aquest lliurament de premis. Recordem, estava previst cap a les 8 de la vesprada, passen ja dels 8 i quart de la vesprada, en una miqueta de retard, però tant de bo, perquè això crea ganeta, ja veiem inclús els balls d'aixos rogles que estàvem comentant així en la plaça Major, alguna que trafalla, que comença ja a tirar, pues, inclús confeti de color. És la meua. Sí, ja també està ahí la corda en ordre de la Fallera Major. Sí. Ara mateix veurem també el xiquet del bateig. També desfila, no? Acte molt... Per a mi és un acte molt emocionant, director que ho ha viscut, ho sap. I és un acte que crec que en l'únic lloc on es fa és en Gandia, és únic. La gent, quan ho comenta, és gent de València, gent d'altres pobles, Bautista, el bateig, que no saben el que és exactament. Ahí ve el más chiquet, ahí está Pablo. La Fallera Major, a Marta, portant a Pablo. Pablo Martínez Climent. I la Fallera Major Infantil, també, a Maria de Sant Fèlix. Que guapeta va. Acompanyada, com no, molt ben escoltada. Parlem de tres senyors ahí darrere, ja ho veuen, el senyor Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles de Gandia, també l'alcalde de la nostra ciutat, el senyor José Manuel Prieto, i com no, el delegat de Falles, Nacho Arnau. Darrere també altres autoritats, però evidentment estem parlant d'aquest quintet que dins de poc farà entrada així a la plaça Major de Gandia. Tot el món està esperant-los, ja, que comenci aquest lliurament de premis. No t'entretingues, Marta. Continua, Marta, que estem esperant-te, filla. Vingau. Jo, com diu abans, el bateig és un acte únic a les Falles de Gandia. És l'única ciutat que bateja un xiquet i en aquestes... Un bateig faller. I és un bateig de veritat, eh? No us penseu que... No, és un bateig. El xiquet es bateja, té els seus padrins honorífics, que en aquest cas és l'alcalde i la Fallera Major, que encara que són honorífics, són padrins, eh? Compleixen com a padrins, eh? Perquè jo conec alguns casos d'alguns i el meu fillol... És de veres, eh? Jo ja vos dic, jo que vaig tindre la grandíssima sort... I el gran honor, que per a mi va ser el regal més gran que m'han fet mai les Falles, que la meva filla va ser batejada en el 2019 per Laura, la Fallera Major d'aquell moment, i Júlia Perles. I va ser el millor regal que m'havien fet mai. Mira que he sentit coses, he viscut coses, la meva germana, la meva en casa. I Diana Morant, en aquell moment com a alcaldessa, que al ser alcaldessa feia Prieto de padrí honorífic. Exacte, però jo estic veient la cara dels pares també i la ciutat es volca amb el xiquet del bateig, eh? No som conscients, fins que no ho vivim, jo pensava que realment mai m'era imaginat que la ciutat s'haurà volcat tant amb el xiquet o la xiqueta del bateig fins que ho vaig viure. És impressionant els carrers, com es volquen, tot el món el felicita, tot el món el para pel carrer. És el xiquet del bateig? Sí, és el xiquet del bateig, és al·lucinant, de veritat. Estan entrant ara les Falles Majors, al carrer Major, estem parant uns 300 metres més o menys per arribar fins ací, per a la plaça Major de Gandia. I aquest bateig, que és una tradició a Gandia, una tradició única, típica de la nostra ciutat, única en el que és la Comunitat Valenciana respecte al món de les Falles, i que, com no, Telesafor també fa aquest esforç. Ja estàvem dient tot, la primera part del directe, des de les 5 de la vesprada, el nostre company José Vicenç ha estat allí en la església del Raval, en aquest cas de l'església de Sant Josep, per a poder assistir a aquest i retransmitir en directe i se bateig per segona vegada. Recordem, l'any passat va ser la primera vegada que Telesafor feia també aquest esforç i enguany hem volgut repetir, com no, dedicar
todo el esfuerzo que podemos realizar por parte del Telesafor de esta televisión comarcal, la nuestra televisión comarcal. Ahí vemos a tres compañeros de altres mitjans que están davant de cámara, es posen davant de la nuestra cámara, pero el nuestro compañero, entenc que sería Paco, el que está de alguna manera pues, traguen esos bonics primers planos de, en este caso, el presidente de la Federación de Fallers de Telmo, que ha dicho, t'agafa el chiquet y ves caminando la preseta, que eso está allargándose más. No, a ver, es que chiquets pesen y nadar de fallera no es algo cómodo como para portar a un chiquet. Y Telmo te experiencia, ojo, Telmo experiencia, exactamente. No sé por qué digo. Además, Telmo te experiencia. Mireu, pues no sé mireu que natural algo l'ha agafat enseguida y el chiquet está en los meus braços ahora mateix. Li para bé, no em voldrà un altre, eh? Pero es que no sé a Telmo li sent de tres en tres. Exactamente. A cómo se venga, lo explicará después. Dona igual. No, pero mireu quina imatge més bonica, perquè és preciosa. I de segur que Marta només es repose demanarà, per favor, tornar a agafar el xiquet, eh? Segur. Segur, perquè per a, també per a les falleres majors, portar el xiquet del bateig en braç... Ja està demanant-lo. És dels majors honors i dels majors orgulls que tenen. El nostre company José Vicenç està allà. Molt bona nit, Enrique. De nou així. Estem a peu de carrer, estem a punt de rebre l'acord d'honor de la fallera major de Gandia i, per suposta, les dues falleres majors acompanyades per, suposta, el president de la Federació de Falleres de Gandia. Abans ja s'ha estat, però sí, la falla Plaça Escola Pia. És l'última en passar per este gran escenari on se van a donar en breus minuts els premis a les millors falles de Gandia així, a esta plaça major. Així que els nervis a flor de pell, ja tenim quasi totes les reines de la falla majors infantils els seus seients preparades per escoltar el veredicte del jurat. Ahí veiem en pantalla de nou a les falles majors el nostre company José Vicenç, que està, com diem, a peu de carrer, a punt de rebre també, per part de la comitiva, no? Rebre també aquestes falles majors i les autoritats de la nostra ciutat. Estan entrant ja les últimes comissions, en este cas, si no m'enganyen els ulls, és la plaça Escola Pia. Jo veig les imatges de pantalla i m'emociono de veritat. Hi ha gent que per a avui és el dia dels premis, gent que diu avui és el dia dels caramels, i per a mi sempre avui serà el dia del bateig. Eres pare i es nota, Héctor? Soc pare i, a més, he tingut la sort i el plaer i l'honor que la meva filla ha sigut batejada per la fallera major i per la ciutat de Gandia. Que bonica que acabes de dir, per la ciutat de Gandia. Sí, perquè, a més, vull dir, recordo perfectament quan va vindre Diana a casa i demés i mos va contar la història, que té història, eh? No és qualsevol cosa. I és sa padrina per la ciutat de Gandia. No, ni idea, no ho sabia. Parla Héctor, evidentment, per això, per experiència, i ens ho pot dir. Per la ciutat de Gandia és lògic, també, que no siga la persona, sinó que siga la pròpia ciutat. No ho hagin pensat mai, però sí. L'alcalde o alcaldessa, en aquest cas, és la persona que representa a l'Ajuntament. Continuem en directe, des d'ací de la plaça Major. Héctor. Dia que l'alcalde o alcaldessa de la ciutat és la persona que honoríficament apadrina el xiquet o la xiqueta, fins en fa uns anys sí que era padrí de veres. Això va canviar en José Manuel Orengo, que va deixar de ser padrí oficial per a ser padrí honorífic, i des d'aquell entonces que l'apadrinament és honorífic per part de l'Ajuntament i la Fallera Major, però realment el simbolisme i demés és que la ciutat de Gandia apadrina un xiquet, fa un bateig faller i comencen les falles. Comencen les falles i comença a dins de no res i ser lliurament de premis. Parlem que ja estan entrant les últimes fallers de la nostra d'eixa comitiva, d'eixa cercavila, en este cas l'acord d'honor, i esperant ja pràcticament entrant en la plaça major de Gandia eixes falleres majors, Marta, Maria i les autoritats. Ja tenim així a l'acord d'honor, eh? Ja es veu la plaça, l'ambient, ja es comença a xiular tot el món, a votar, i de si no res ja es tindrem a tots locos d'alegria recibint premis. Estan entrant ja a la plaça. El pare agafa el xiquet. Jo estic nerviosa ja, eh? Esto se pone ya interesante. Tan, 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 tan.
Va de bo, com diuen. Va de bo, però en el món de la pilota, va de bo. Va de bo. I Telmo també, que és el 8è any, no? Que és el president. Tindrà un any més, si no recordo malament, per culpa d'aquesta maleïda pandèmia que diguem, que de forma extraordinària, excepcional, va allargar el seu mandat un any més. Correcte, que queda un any de la pandèmia. Només poden ser dos mandats. Que a més enguany, any d'eleccions municipals, any d'haurien d'haver hi haurà eleccions a la Junta, estan tots en les falles, eh? Qui no hi ha les falles, que s'ho mire. Ahí están entrant els falleres majors, Maria i Marta, saludant a tota la gent d'ací de la plaça. Un moment també molt, molt bonic per a les falleres majors. Cada dia, no? Cada dia. Ara avui és repartir alegria als fallers. Telmo darrere, assessorant, dient el que tenen... Que tenen que fer des de l'experiència. Els falleres majors de la ciutat de Gandia que estan preparadíssims per a pujar a aquest escenari per entregar els premis. Marta, Maria, com esteu? Quines són les vostres sensacions ara mateix? Jo, impressionada, que portava el xiquet de Sant Pau. I tu, Maria? Nerviosa, perquè... O sea, anem a entregar els premis. Sou el centre de detenció de tota la ciutat ara mateix. Anem a entregar els premis, és... Sara, a gaudir, a disfrutar de este moment i que continue, no? Clar que sí, que continue. Gràcies i avant. Ahí teniu l'escenari. Gràcies. Gràcies. Ahí estan les dues falleres majors de Gandia. Ahí estan les dues falleres majors de Gandia. Estan entrant ja els últims representants de la comitiva que forma part d'aquesta cercavila. Els músics donant pas ja al que és este inici de l'acte. Dins de poc, com diem, Òscar, el secretari, pujarà per a fer entrega d'aixòs primers banderins. Si no recordo malament i parlo de memòria, són els premis relacionats en aquest festival musical? Sí, començarem amb el festival musical i ja a poc comencem en cabalgata, en crítica, ninot indultat i monument. Això va increixendo, no, Vanessa, Ángeles? Sí, sí. Això va... A emoció, a emoció. Es fa una miqueta llarg, també, el fet que siguin tantes comissions en alguns premis, per exemple, el tema del festival infantil. No queda altra, però es fa a vegades... Potser de tres o... entre tres i cinc cada vegada... Són estratègies, d'alguna manera, per intentar reduir aquest temps i donar agilitat al que és l'acte. En els cinc primers premis sí que es crida cada falla d'una en una, però la resta sí que fan grupets, em sembla que de tres en tres... Perquè tinguin el seu moment també torno de glòria. Exactament. És que el top five... El big five. És el top five. Top cinco, top cinco en castellà. O top 5. O top 5 en València. Estem fent molts multi. Bueno, i també per a la gent que no sàpiga i com a dada curiosa, estem veient a l'alcalde en el balcó de l'Ajuntament i al senyor regidor amb les falles. I també com a anècdota contar-vos que ara mateix el xiquet del bateig i la seva família, l'alcalde, ha obrit l'espatx a la família i estan veient l'entrega de premis des d'allí dalt. En un lloc d'honor, com no podia ser d'una altra manera, ja que és la ciutat, no la que... Exactament. Li demanaria al nostre regidor que agarrara un plànol del que és la plaça... Exactament, i aquest era el plànol que volia veure com estàvem comentant. La plaça major de Gandia està plena, de golma. Ahí està Òscar ja, i va donar començament el jurament. Han sigut quatre anys que no hem pogut celebrar aquest acte així a la plaça i per això, i per tornar-li tot aquest temps sense estar així, vos demanem que rebem amb un fortíssim aplaudiment a les falleres majors de Gandia, Marta Millet i Maria de Sant Fèlix a l'escenari. La plaça de goma a goma, no cap una agulla. I els estàndards, mireu el desfile dels estàndards.
23 estàndards. 23 estàndards, a poc a poc, posant-se tots, preparant-se. Anirà buidant-se, no, Vanessa? Anem a per el número 1, tots. Els premis de Festival Musical Infantil. 21è premi per a la Falla Avinguda República Argentina. 20è premi per a la Falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardiner. 19è premi per a la Falla Escola Pia. I 18è premi per a la Falla L'Alquerieta i Museu Faller. Al final, el festival musical és un dels actes no obligatoris que més participació comporta per part de les falles. És que crec que és precís, perquè és un premi també que és per als xiquets i és el premi o l'activitat que ells fan, encara que n'hi hagués que tenir un delegat, però és que si el treballen són ells. Ara sentirem les veus dels xiquets xillant. És molt emocionant per a ells. Que han estat tantíssimes vespres assajant, han deixat activitats de costat per anar a la falla. I això també és fer falla, eh? Home, i tant. Moltíssim treball darrere, no, Héctor? Moltíssim, i en Gandia, que cada vegada fem números més espectaculars en quant a coreografia, vestuari, posta en escena. És increïble el treball que fan totes les falles i totes tenen premi, però és que totes el mereixen. Clar. I mireu que desvenides les xiquetes i els xiquets, els presidents i les reines de la falla, amb el seu premi. Normal, pujar a aquest escenari és el més. Recordem, estem en directe des de la plaça Major de Gandia. Ahí está la alegría de les xiquetes. Telmo de Manal Serenitat. No és tampoc anecdòtic, estem parlant de que es recuperen aquestes tradicionals dos besades, no? Que menys de donar dos besades als xiquets que estan pujant. Era tan trist no poder fer aquest acte. Mireu, per favor, la pantalla. Ja era hora. Una alegria. De poder tornar a la normalitat. Recordeu aquella entrega de premis que per a pujar el gel hidroalgel i la mascareta... Però es va poder fer, Héctor, que al cap i a la fi... I això va ser l'èxit, el millor premi d'aquell any va ser plantar falles. Exactament. Tots al casal, veient els premis. Una experiència més. Una experiència, unes falles diferents. Però bueno, estem en la normalitat, en esta plaça Major Gaudín. Lluís Vella. 7è premi per a la falla Benipescar. 15è premi per a la falla Marquès de Campo, Perú. I 14è premi per a la falla Vilanova. Estava comentant-li a Vanessa que en les primeres files tots són xiquets de festival i cada volta que van a nomenar un premi se tapen la cara, volen dir ara bé, ara bé. Estan superemocionats esperant el seu premi. És cert, estem veient-ho i teniu tota la raó. Els xiquets estan nerviosos, estan superil·lusionats i és que és el seu premi. I ara que ja no tenen cavalcada infantil, el seu premi és este. Dona gust poder veure la plaça Major de Gandia tan plena com un dia com avui. Som privilegiats, de veure tot això des d'ací. Som privilegiats, sí. I ses caretes. Com també som privilegiats, els xiquets i xiquetes que estan en aquests moments ahir dalt, no?, rebent aquests premis, gaudint de la festa. I sent animats, suposo que faran alguna prova d'esforç, perquè evidentment són molt esbots. En aquest cas són xiquets, però dins de pocs pujaran adults i faran el mateix gest, votar, quan li donen el banderí. No, però l'entarimat està acostumat, perquè tots els anys es vota i es vota molt. Espero que estigui reforçat, també. Tercer premi per a la falla Plaça del Mercat.
12 premi per a la falla Plaça Sant Josep Raval. 11 premi per a la falla Sagrada Família Corea. I 10 premi per a la falla Barri de Cris Rei. La alegría desbordada, en este caso Corea, se ha sentido, vamos, hasta allí en la seua barriada. Don Augusto. Més és cert que estan tots els xiquets de la falla votant i celebrant el seu premi. A primera fila. I les autoritats gaudint des del balcó de l'Ajuntament també d'una estampa tan bonica com aquesta. És una vista privilegiada, veure els premis, l'entrega de premis des del balcó de l'Ajuntament. És completament diferent a com es viu a peu de carrer i com estan visquent les reines de la falla del president des de dalt. Cada coseta té el seu i tot el seu encant, i sobretot els fallers que estan a peu celebrant, votant i demés. Mireu com estan passant-se, per favor. Bueno, Corea està... Corea torna a guanyar. Que se sale. I els falleros no paren de cantar. Así nosotros no parlem, estem ahí... Nerviosetes. Estem esperant, esperant. Però no vos pegueu colzaes, per favor, eh? No, para nada. Nové premi per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Vuitè premi per a la falla Beniopa. Setè premi per a la falla Parc Alqueria Nova. I sisè premi per a la falla Plaça Elíptica. Héctor, t'ha tocat. Sí, la veritat, molt contents. I ja vos dic, sobretot pels xiquets, perquè fan un treball i un esforç increïble. I se ho mereixen, de veritat que sí, de veritat que sí. Tu estàs comentant, has sigut delegat, precisament, del festival. Jo he sigut delegat de Cavalcada. De Cavalcada. El festival no era... M'he equivocat. Però va molt de la mà, va molt de la mà. Va ser jo, 4 anys. Que per a que vegueu la Germanor. Som el del top 5. Molt bé, molt bé, ja ho veig, ja. Molt bé. Ara sí, sí que pujaran cada una de les comissions de forma individual a rebre el banderí. Si no abonen un canvi, sí. Però desvanides, Àngeles i Vanessa. No pot ser d'altra manera. Jo, a més, també m'agradaria molt premi. La delegada artística nostra és la nostra reina d'aquest any, Cristina Laporta. I aquest any ha sigut l'últim, també. Entonces, també... S'ho mereix. Un bon pran. Ahí està l'alegria dels xiquets. Cinquè premi per a la falla Plaça Prado. El cinquè. Molt bé, molt bé. Enhorabona. Enhorabona. Els xiquets ho mereixen tot. Claro, mira-los com estan disfrutant. Mireu-los. Mireu-los, mireu-los. Que guapos. Ya tenía uno.
Ángeles. Ya tenemos un palet. Un sí. Tenemos a Carla y a Borja votant, participantes dos, por supuesto, del festival, bailarines a tope y a disfrutar. Cada uno, evidentemente, no porta... Cuarto premio para la falla Mártires. Cuarto premio, Mártires. Súper. Enhorabona, Vanessa. Enhorabona. Mireu, mireu, Mártires, com vota. Mártires fa molt de ruïdo. Mártires és de les falles que més soroll fa, sí. Eh? Sí, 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 ens agrada molt. Clar que sí. I totes les falles ho agraïm, eh? Perquè això és l'ambient de la plaça. Exactament. Alba i Álvaro. Content. Ai. El delantal. Sí. És que Alba és super. Vas començar el primer festival d'ella, va ser en mi. Serà una nineta xicotiua. Te l'has criat tu. Quasi. No, no. Però sí, a la falla. Tercer premi per a la falla, Carrer Major i Passeig. Jo ja m'he descomptat. Qui queda? Doncs pues queda Grau. I qui més queda? Qui més queda? Benirredrà, correcte, Benirredrà, sí. Benirredrà podria ser, també. Sí, que l'any passat Benirredrà ja va estar dins dels tercers sí, primers. Sí, sí, sí. Queda Benirredrà. Estava molt xulo. Els dos van ahí. Molt bé. Què passarà? El mateix ho sabeu. I el Carrer Major també cada any està fent uns números sí. I està apostant sí. Més fort i més fort, eh? Està pujant molt. En el tema del festival, van pa' camunt. Que també retransmetis en directe, per l'Esafor. Sí. Segon premi per a la falla, Benirredrà. Estos també fan soroll, eh? També, també. Però crec que ara fa soroll. Benirredrà i el Grau que ja està celebrant. Evidentment. Benirredrà, pocs però valents i fan molt de soroll i estan apostant molt fort per el festival. L'any passat ja van quedar dins dels tres primers. Enguany tornen a repetir. La nostra companya Arantxa, que ens ha acompanyat tots aquests anys, sí. Estarà celebrant tot. Exactament. Ahí a tope. Enhorabona a la falla, de veritat, i avant. I l'any que ve un puntet més, els animem. I com bé dieu, no sols vota Benirredrà, ja veiem així votar. Evidentment, perquè ho coneixen ja el resultat. Ja han marcat el silenci per escoltar-ho bé. El secreto mejor guardado. Ho saps, perquè porten des de desembre. I primer premi de Festival Musical Infantil per a la falla Grau. Ells són els guanyadors, sí que n'hi ven, enhorabona. Sou els guanyadors, primer premi del festival. Sí, molt contents. Estem orgullosos. Vinga, per el premi. Ahí estan, els guanyadors del primer premi. Especialistes en Festival Musical Infantil. De fet, porten guanyant ininterrompidament des de l'any 2011, que ja no sé ni quants anys són, però des de l'any 2011 porten guanyant el primer premi. Dotze. Això és, diguem, Vanessa, el secreto mejor guardado. Realment es manté en secret o n'hi ha algun tipus de filtració? A veure. Vols que te ho diga jo? Però bueno, no se sap. No se sap. No se sap. Per part de la Junta normalment no es filtra i jo, que he sigut dona bona, he donat fe de que jo no he filtrat. S'intenta mantindre aquest secret. És que si no trenquem la màgia. Exactament. Què sentit té ara vindria? Sí, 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 ja ho saps. Premi de cavalcada. De ser premi per a la falla Roís de Corella. Cavalcada que des de que es va unificar Cavalcada Major i Infantil hem passat a tindre 10 premis i la falla Roís de Corella de ser premi. Ells
sempre fan bones cavalcades, Rois. Sempre fan molt bones cavalcades. Porta una línia molt, molt bona, les cavalcades. Saben treballar-ho molt bé, fan, treballen molt net, trauen el màxim al tema que elegeixen cada any sí. I fan cavalcades molt, molt bones, eh? Sí. I de fa uns anys pa que sí, parlem d'una cavalcada unificada. Tot un acert, eh? Jo crec que jo pensen que tots és el que diuen ja, tots els fallers, sí. És que acabàvem cansats, cremats, encara no havies acabat la infantil, reenganxa la major. I al final no es gaudeix de la festa, no. que és el que es tracta. Sí, perquè és que saps què passa? Que a més sempre som els mateixos. I arriba un moment que tots s'apunten però ningú va fer feina. Ja. Tot crema. Ahí està l'alegria de Ras de Corella. No ve premi per a la falla, ve ni opa. La falla de Beniopo. Beniopo la tropa, està en diguem. Recordeu la cabalgata de la falla Beniopo que anava de la Fideuà? Sí. Una cabalgata molt original, se ho van treballar molt. De la mort de la paella. La mort de la paella, les viudes plorant, la Fideuà, els calderos... Segur que el nostre company José Vicens, que és de la falla Beniopo, estarà també votant i gaudint d'aquest moment. Per a la falla Sagrada Família Corea. Corea. És que mireu-los. És espectacular el soroll que fan. Els tenim al costat i és exagerat. El que toca en la plaça Major de Gandia, en un acte tan rebonic com este. Això és la il·lusió de la que parlàvem fa un rato. I veritablement ens sentim privilegiats de poder viure això i veure-los les caretes. Ai, des del lloc des del que estem. A més, pare i filla, president i reina de la falla infantil, Diego Rufat. Increïble persona, molt fallero. Estarà... Desvani. Veges. Per a la falla Plaça del Mercat. Mercat, està una miqueta més allunyats, prou de la seva falla, però també l'alegria de tota la falla. Hi ha falles que tots els anys aposten fort per la cavalcada. El cas del Mercat és una d'aixes falles que tots els anys sempre ens sorprèn en una molt bona cavalcada. I enguany, pues, té premi, així que molt bé, enhorabona a la comissió i endavant. Mira, tornem a repetir, pare i filla, en este cas major, Sílvia i Ramos, no me recordo del nom ara, pare i filla. En guany tenim uns quants pares i fills. Uns quants. La tradició es preserva. Sisè premi per a la falla Plaça Sant Josep Raval. Ja
enguany no n'hi ha premis d'engalanament. No, és algo que jo crec que els fallers ens hem rendit ja un poc. Era massa treball, veritat? A part de les cabalgades i demés, aquest tipus de qüestions. Inversió econòmica, inversió... també... És que no pot ser tot. Pot ser tot. Són persones. Martis, precisament, era una de les falles que més tradició tenia en aquesta qüestió. Sí, però ja fa molts anys que Martis va decidir... Jo també tinc molts anys ja, eh? Per això ho recordo perfectament. Va ser Honorio en l'any de la seva feia blanca que va decidir ese just any no fer carrer, perquè nosaltres apostàvem molt, molt fort. De fet, n'hi ha verdaderes obres d'art guardades encara, però no val la pena tant esforç. Al final necessitem també disfrutar i gaudir. Exactament. Bueno, anem en ese top 5 que estàvem comentant abans, en este cas, en la cavalcada. Para la falla Plaza Prado. Una tres en qué, Ángeles. La cosa va de cinco. Menos mal que en el monumento ni en sí. Si no, ya me va a asustar. Enhorabuena. Bueno. Enhorabuena, Ángeles. Va a hacer una cabalgata espectacular, mirando al sud. De veritat, impressionant. No t'ho havia dit, la tua filla Maria, espectacular. Gràcies. El mandó de Manila, impressionant, de veritat. Gràcies. Han treballat molt. La meva enhorabona a la delegada, que en este cas és Amparo Bravo, la mare de Cristina Laporta, la reina de la falla, i a tota la gent que ha col·laborat, que ha sigut molta i hem treballat moltíssim. Pues enhorabona de veritat, perquè va treure una cabalgata espectacular. Gràcies. Anem amb el quart. Premi per a la falla Vilanova. Queden tres. Estic atacat. Queden tres, jo Vanessa, Héctor. Vanessa vol un i Héctor tenia vol un altre. També, pensé que vol un. Pues uno para cada uno. Pues això, i el altre que és el que de... El que vull. A veurem. A veurem. La Vilanova és una d'aixes falles que deixen a la cabalgata passar-ho bé i ho contagien a tota la gent, eh? I crec que s'ho passarem molt bé. S'ho passarem pipa, s'ho passarem bomba. La veritat és que va estar molt xulo. Anaven de l'Àsia blanca, no? Sí. I anaven tot de blanc i tots els complements, el que feia el color. Exacte. Era molta gent, també. Sí. És que... Ahí està, l'alegria de Vilanova. Per a la falla Màrtir. Ale, Vanessa, Ale, quin bot has pegat. Què te passa, la reina? Jo ho vaig dir, dic, no puc evitar-ho, soc molt bé, de Màrtir. Tercer premi. Enhorabona. Això és l'enhorabona a tots els afortunats, que són aquest grup que n'hi ha Màrtirs, que any rere any anem ahí a tope, a per totes, són espectaculars, però espectaculars. Si no fora per ells, no estaria això. Teníeu una cabalgata molt xula, molt xula. La posta en escena, sobretot. És que... Va ser molt guapeta. Sí. Perquè a mi m'hi va semblar molt lo de les màquines de cosir, quan se posaven en els llums de led. Sí. Elles són les afortunades. Elles són les afortunades. Part d'elles. Mira els xiquets.
Jaime, está que nos... Héctor, encara queden dos, queden dos premis, però hi ha molta competència, No sabrem el que passarà, però... Per a la falla, Sant Nicolau Mosquit. Mosquit, se'n va pagar el grau, el segon premi de la cavalcada. I una cavalcada que realment va ser espectacular, Molt xula, molt xula. De l'alimentari de Gandia. El tema que tocaven era molt educatiu, molt guai, molt ben fet. I ho van saber treballar molt bé, perfectament, molt ben acabat, moltíssim color. Així que enhorabona també a la falla Sant Nicolau Mosquit, que també és una de les falles que quan vol ho fa, i ho fa molt bé. Sí, sí, a més de veres, venen apostant fort en guany, en monument també, ho veurem, segur, estic seguríssima. Aquest any està Teo ahí, en la xiqueta. Està Teo, està Borgeta, clar. De fet, estem veient a Teo per els aires. Teo i la delegació de cultura, com ell ha agradit. Correcte. És que són falleros. I ara el primer premi. I ese secret, anem a desvelar-lo ja. Òscar, s'aclarís la veu i allà va. Primer premi de cavalcada per a la falla Grau. A Grau. El que dia d'anava no ha pogut ser, però bueno, entenc que s'ho mereixia, no, Héctor? Sí, a veure, a Grau sempre fa una aposta i la fa molt forta i fa un treball espectacular i la cavalcada, veritable, era una cavalcada de primer premi i així no ho demostren. Jo m'alegre moltíssim per la falla Grau, especialment per les dos reines de la falla, Lucía, que en el seu moment ja va dir que ell el premi que volia era de la cavalcada, i també m'alegre moltíssim per Vela, que jo la meva Paloma no puc evitar emocionar-me amb ella, i seu treball... Exactament. I Paloma també és cavalgatera, A tope. Ens ho mereixen i enhorabona. I ahir tenen el resultat. Enhorabona. Enhorabona al Grau i a tota la resta. També abans parlàvem que el Grau des del 2011 que porta guanyant interrompidament en el Festival Musical Infantil, però primers premis de cavalcada també n'hi té un cabàs, També n'hi té un cabàs. Són especialistes en cavalcada, en festival, han tret... Ara ja no hi ha, però hi han tret comparses impressionants. Sí. De fet, en guany... Mireu a Lucía. Enhorabona, de veritat, Lucía ja està pagada, ja passa el que passa, ja està pagada. Lucía, sí. Ens comentàvem el tema de l'escena ecològica. Ara va, aquesta entrega de premis a l'escena ecològica. Tres premis. Participen només 15 falles de Gandia. Premis d'escena ecològica. Tercer premi per a la falla Plaça Exèrcit Espanyol. Aquesta era la falla que jo vos comentava. És que és molt original, era molt guapeta. La tenia en ment, Vanessa. Sí, sí. Era molt guapeta i la gent jove que dius, ostres, no ha sigut un artista, no ho has comprat, ho han fet ells, mireu-lo. I de fet han vingut preparats, i em sembla que per este premi. Exactament. Segur. Al final, aquests premis d'escena ecològica, LGTBI i demés, també ajuden a les falles, a lo millor de seccions més baixetes i demés, a complementar el seu monument, encara que totes les falles aposten inclús de les d'especial, de primera, però aquest puntet que li donen les falles... Sí, a més, enguany, Jardiner, per fi, ha plantat un monument fa anys que no estava plantat, un monument com cal, i enguany ja... Ja té això. Segon premi per a la falla Sergi. La falla Sergi també se'l treballa una barbaritat. Ha fet una escena ecològica increïble, de veritat molt treballada pels fallers i és d'aplaudir. Sí, no l'he vista. Són falles que cuiden molt els detalls d'aquestes escenes. Clar, és que tots volem premi al final. Estem tots en la plaça perquè volem premi i lluitem per a lo que podem arribar.
Clar, cada comissió fa qual com més pot picar. Com estan sentint des de casa, els nostres convidats han fet els deures. En este cas, Héctor ha visitat cada una de les sí, falles sí, hem i parla en coneixement de causa. Hem fet la ruta. El dia 15, per la nit, és dia de plantar i és dia de fer ruta. Sí, jo és que quan vaig anar a Serpis no estava encara muntat. Dóna fe de lo de Héctor, perquè estàvem posant pedra i ell estava allà al nostre costat. I com a dada curiosa, coneixem dos premis d'escena ecològica de dos falles que militen en la secció quarta, que és la que parlàvem. Sí. Exactament. Es confirma la teoria d'Héctor. Alegria, de Serpis. Sí, a més, esta xica portava temps esperant perquè en la pandèmia la reina va repetir i estava... I mira el premi d'escena ecològica per a la falla Barri Cris Rei. Barri Cris Rei, Enrique s'emporta el primer premi de l'escena ecològica. Anem a parlar amb la seva reina de la falla i el seu president, ara mateix, Javi Molina. Anem a intentar parlar amb ells. Primer premi de l'escena ecològica, enhorabona, falla, falla Barri Cris Rei. Enhorabona, evidentment, per aquest primer premi a Cris Rei, és en escena ecològica. Vegeu, en aquest cas es trenca. No estem parlant d'una falla de quarta, però estem parlant també d'una falla que aposta molt fort per l'escena ecològica. Ahir parlava jo amb Anna Castelló, la reina de la falla, que deia «Ai, no sé què passarà, no sé què passarà». Pues bueno, enhorabona, Anna, i ahí teniu el premi. Pues ha passat, Héctor. Ella enguany és reina la filla, no? Sí, mare i filla. Sí, Anna i Ariadna. Sí. I anem ja de seguida en aquests premis a l'escena LGTBI. 12 comissions han participat. Premis d'escena LGTBI. Tercer premi per a la falla Sagrada Família Corea. I altra vegada, l'alegria desbordada. Corea es fallers i falleres de Corea. Alegria pura. No sé jo si estarem en la plaça tirant com van fer aquell any, seguint un aparcament baix com quedaria la cosa, igual. Peta i caiguem, però bueno, una alegria. Corea. La falla de Corea, que també aposta fort pel monument, i també ja veurem què passa. Ai, una lucha de titanes tenemos ahí. I a més, enguany és dels anys que més complicat. Més... Hi ha lluita. Exacte. Més nivell hi ha hagut, la secció especial. Segon premi per a la falla Marquès de Campo, Perú. Perú, segon premi. La falla de Marquès de Campo, que és l'última que jo veig, que està a la porteta de casa. La veritat que van fer una escena a l'HTVI molt cuidada, molt treballadeta, amb molta sensibilitat. Hi havia una muntanya amb paraules claus i demés, molt visual. Enhorabona, perquè Marquès de Campo també aposta molt pel monument. Que n'hi havia 18, 13... Estem parlant en l'HTVI 12 comissions. 18 era en escena ecològica. No, perdó, 15 en escena ecològica. Y ahí va el primer premio. Per a la falla Roís de Corella. Se ho espera, veu? Corella s'emporta el primer premi. Mira l'alegria que tenen. Així de bé, com si era l'Ina. El directe de l'Esafó. Se ho espera, però bueno. Gràcies.
nostre company José Vicenç, a peu de carrer en els protagonistes, comentava que si se ho esperàveu, Héctor, Vanessa Ángeles. Jo he de dir que quan vaig fer la ronda fallera estàvem plantant Roig de Corella encara no havia entret aquesta escena a l'HTVI, no la vaig poder veure, però la falla tenia molt bona pinta, vos tinc que dir. Jo, sincerament, no me s'ha vist, perquè ahir no va donar temps, segur tampoc, però vaig anar a la vore, aniré a vore-la. Segur que anirem a vore-la. Segur. I crec que si han guanyat és perquè realment s'ho mereixen. Sí, totalment. Emocionat, el president. Ells són... Sari, que Sari està, es va disfrutant. Ja li faltava... El premi de la dignitat infantil és per a la falla Plaça Prado. Andà, Ángeles. Enhorabona. Enhorabona. Gràcies. Molt merescut. En abril l'Aigües Mil. Gràcies. En abril l'Aigües Mil no és per res, però crec que era un ninot. Espectacular. Espectacular. Sí, sí. Ausias Estrugo va fer allí un treball. Sense desmereixer ninguno dels que n'hi ha bé, però crec que... També el ninot es va voler reflexar la qualitat en guany de la secció especial. Sí. Però el ninot de la falla Plaça Prado, la veritat, que tenia un color, una composició, un modelatge especial. Enhorabona. Gràcies. No faltava detall. Gràcies i enhorabona, Ausias. Un altre palet, Ángeles. Un altre, però este ja és un número. Este es de millor, este exactamente, este es el número uno. El number one, ¿no? Pero como este en inglés. Y enhorabuena también tanto a la comisión como al artista Ausias, que Ausias no es el primer ninot indultat que aconseguís, ya n'hi té uns quants al seu palmarès, així que un home, enhorabuena, de veritat. Enhorabuena, Ausias. Pues un home, pel Cabasset. Gracias. D'este sols n'hi ha un que es el millor ninot, ¿eh? Ahí va el major. Ninot indultat major és també per a la falla Plaça Prado. Té, doblete. Com dia el secretari. Per a Prado. Com dia el secretari, també per a la falla Plaça del Prado. Un ninot increïble també, en quant a composició, pintura, l'Aladí, el... Ángeles no cap de gots. Ni parla, vamos. No sé si quedar-me així o anar-me. O tirar-te en planxa. En plancha. Míralos, ahí estinca tot. Hi havia ninots molt bona exposició, els millors ninots de cada secció destacaven, però el Prado en este cas tenia aquest puntet que ha aconseguit el ninot indultat. Enhorabona. Gràcies. Gràcies i enhorabona a Palacio i Serra. A Palacio i Serra, exacte. Que fan molt de treball i s'ocorren. Que si diem també que Ausias té un cabàs de ninots indultats, Palacio i Serra és espectacular. Enhorabona a Lluís i a Pepe perquè... I sa llista és molt llarga. Premis de crítica local. El tercer premi és per a la falla Màrtirs. Vanessa, tercer premi. Sí. Òscar no ho ha cantat molt content. Ara després li ho diré. Bueno, allí teníeu muntat un jardinet que era espectacular. Espectacular. No han deixado cabeza. N'hi havia pa tots. De fet, abans de vindre li he donat l'enhorabona a l'equip perquè em pareixia molt bona idea i molt llamatiu. I a més, enguany, com dèiem abans, any d'eleccions, les falles carregades de crítica i sàtira, com és precís. I els polítics, i si no, aquest tir que li peguen per darrere al senyor Soler, no? El Moragues. Espectacular, aquesta crítica. Enhorabona. Està molt bé. Enhorabona, Vanessa. Sí. A tota la falla Martí. El segon premi és per a la falla Sagrada Família Corea. Crec que cada vegada n'hi ha més gent de Corea. Jo no sé què és el que passa així, però va multiplicant-se. No queda ningú en el barri de Corea, ja t'ho dic jo. Corea també són...
Corea són especialistes en la crítica, ho fan espectacularment bé, són mestres de la crítica. També tenien ahí una Diana que anava al tir. Molta crítica, molt ingeni i molta gràcia, sobretot. I més d'un periodista, Lluís, ben parat en aquesta falla. Enguany n'hi ha pa tots. Pa tots. Este matí una senyora preguntava... Per alguns més que altres. Sí. I una senyora preguntava, no era d'ací, perquè tot és meterse con los políticos. És el que toca. Són l'essència de les falles. I el primer premi de crítica local és per a la falla Vilanova. La vila. De les falles de Gandia. Anem a parlar amb la seva reina i amb el seu president. Enhorabona a la seva reina, enhorabona. Crítica local, primer premi. Això vol dir algo, no? No, però ho sabem, però estem molt desvanits perquè sempre ho treballem molt a la falla. Enhorabona, president. Moltes gràcies. Gaudí. Gràcies. Ahí està el primer premi de crítica local. Falla Vilanova. Heu vist l'abraçada entre els dos presidents especial. Que rebonic és això. És que és espectacular, enguany, la unió que n'hi ha les quatre falles. Sí, perquè anem a contar un secret. Contem-lo. Conteu-lo. S'han passat tot l'any juntant-se, per sopar. Per aquí, ara, allà. Tot una meravella. Això tant de compadreo que vol dir. Ai, germano. Germano el fallera. A veure com acaba la nit així entre això, Vanessa i Àngeles. Això ja s'acaba. De sopar. Pues n'anem de sopar. De sopar de dos. La Vilanova sempre fa crítiques impressionants, de veritat. És un gust anar a la falla, llegir la crítica, pegar-hi la volteta. Anem a l'Ingeni i gràcies. Anem ara als premis a les falles. I el premi d'Ingeni, gràcies, de la secció quarta infantil, és per a la falla Parc Alqueria Nova. Enhorabona, Héctor. Gràcies. Enhorabona, Héctor. La veritat que tenim una falla molt, molt, molt guapeta que han sabut plantar i han sabut defendre. És una falla de Palacio i Serra i s'ho mereixen moltíssim, la veritat. Veig a Alejandro i a Maria cremada en la reina de la falla i enhorabona. Tant a ells com a les seves famílies, perquè Alejandro és d'un d'aquests xiquets que dius que has vist nàixer en la falla. De fet, sa mare va ser la reina de la falla quan jo va ser president infantil, imagineu-vos si farà anys. Pues bueno, enhorabona a la falla, de veritat, i a veure si tenim sort i va acompanyat allò de... Té algo que veure el primer premi en l'Ingeni Gràcia? Sempre se pregunta, sempre. És la gran pregunta que mos fem. I anem a veure si tenim resposta. I no té res que veure, normalment, però moltes voltes consigo. Quina alegria, Héctor. Sí, de veritat, mira-los. Enhorabona a tota la comissió i en especial a Maria i a Alejandro. En les falles infantils de la secció quarta, el tercer premi és per a la falla Benipescar. Això és una festa, però és que Corea té una festa a part. És impressionant. Es queda soles. No, la veritat que Corea i la Vilanova, l'entrega dels premis, sempre és festa assegurada. Gaudir. Sí, però crec que Corea avui s'emporta la palma. Se ho passen pipa. I la falla Benipescar, el tercer premi de la secció quarta. Una falleta feta per Vicent Gomar. El segon premi és per a la falla Parc Alqueria Nova. Bueno, Héctor, ja el tens ahí? Ja el tenim, la veritat que... Que enguany hem fet una aposta forta pels monuments i molt contents, un segon premi, Ingeni Gràcia, increïble. I com us dius, una falla de Palacio Serra,
que tracta el tema dels naixements, els animals i demés, i està molt graciosa i molt xula. I us convido tots a vindre a veure-la, de veritat, perquè mereix, ha pagat la pena. Us convidaràs a veure la falla. A lo que vulgueu. Això ho paga ell. Això paga. Ese és el títol de la meva falla. El rei moro. Molt bé, Héctor. Mira la xiqueta. I el primer premi... Bueno, ara... Sí? Ara veurem les apostes. Apostes. Però val dir-ho antes, no després. Quina aposta? Doncs pues va, jo me mullo, jo serpis. Serpis? Pues serpis. El primer premi de la secció quarta infantil és per a la falla Serpis. No deia jo que hem fet els deures, els nostres convidats. Serpis. Molt bé, Héctor. La falla Serpis em porta el primer premi de la secció quarta. Anem a parlar amb els protagonistes, a la seua reina... de la falla infantil. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Te esperabas este primer premi? Está un poquet... ¡Ay, un globus! ¿Qué te ha pasado? ¿Qué tal? ¿Cómo te sientes? ¿Contenta? Sí. ¿Primer premi? Enhorabuena. Enhorabuena. Gracias. A vivir de ese primer premi de la sección cuarta. Es nervis, evidentment, de xiquets. Una falleta de Sebiol i Priol, uns artistes que són de Faro, però bueno, ja porten uns anys cantant en la falla Serpis. I bueno, no sé si recordeu que també tenia el millor ninó de la secció quarta infantil i el primer premi, així que no serà casualitat. Passeu a veure-la, que de segur... Així les casualitats. Jo vaig passar i vaig veure els ninots centrals, però vaig veure molta cosa per posar al rededor. Ja el dic, el Serpis va ser la primera. Això és com el recorregut. Alegria. Enhorabona a la falla Serpis. Clar que sí. Va un poquet a poquet, però... Ahí està. La gràcia de la secció tercera infantil és per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Claro que sí. Sant Nicolau Mosquit, que enguany debutava amb Juan Carlos Díaz, també. Que té una falla superoriginal, amb un color espectacular. És preciós. Sí, sí. Preciós. I l'equip de cultura de la falla de Sant Nicolau Mosquit, que se ocurra de valent. Sí. Se ocurra. Equipazo. Ahí está Laia, més contenta. Laia i Quique. Enhorabona a tota la comissió, perquè de veritat que s'ho treballa moltíssim. I jo ve cateo i m'emociono. És una falla que si algú va al grau, jo faria per anar a veure-la. Val la tercera infantil, el tercer premi és per a la falla Avinguda República Argentina. És un monument des de Mans Minyana. Ahir n'hi ha escola. Ahir n'hi ha una solera. Tenia el perlema natural i era una falla molt xula. És una falla molt xula d'animalets. Molt infantil, molt dolça i molt ben tractada el tema. Alquerieta i Museu Faller. L'artista d'aquest monument és Adrián Alcaraz i el lema Endevina Endevinalla. Pareix que és...
Pareix que siga algo de cuentos de xiquets o algo de Miralles, però que... Això ho ha de dir perquè, evidentment, Selena, la xiqueta que està replegant en aquests moments el banderí, és companya de la meva filla en el col·le, en Abassola. Enhorabona, Selena, i a tota la seva família. A la comissió i a la família. A Nicolás, el seu president infantil. I el primer premi de la secció tercera infantil és per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Sant Nicolau Mosquit s'emporta el primer premi de la secció tercera Sant Dut. Ja l'ingeni, gràcia. Anem a parlar amb Laia, que és la reina de la falla. Enhorabona, Laia. Gràcies. Estàs contenta? Super, eh? Bona, enhorabona, crac. Vinga, que vaig a veure. Són el president i la reina de la falla. President i reina. A rebre aquest nou premi. En aquest cas sí que han lligat l'ingeni Gràcia i el primer premi de la secció i el ni millor ni nou infantil de la secció. És el que comentava, que en aquesta ocasió sí que va lligar, altres no, però crec que el 90% de les vegades. Si no el 90, el 80. Que desvanits està. Ja està Teo per l'aire altra volta. Avui Teo volarà. Estarem en un núvol tots, eh? Ara se veu la seva xiqueta, el banderí i tot. Míralo, míralo. La secció segona infantil és per a la falla Plaça Sant Josep Raval. Una falla, no, que no sé si heu tingut l'oportunitat de veure, però també carregada de color, de tamany, de volum. Un tema molt original, tractava el tema dels contes i demés. Amb una trasera molt neta, molt... una falla molt bona. Desvanits, el seu president infantil i la reina de la falla. Sí, el seu president infantil, Antoni Camarena. I la reina de la falla és la filla de... És la filla de Carme. El tercer premi de la secció segona infantil és per a la falla Benlloco. La filla de Carme. De Carme. De Carme. Benlloco, també, gaudint d'este moment. La falleta de Benlloco, la seva artista és Anna Mateu Blasco i el seu lema és l'any del conill. Tenen allí un munt de conillets, però un... conillets espectaculars. Com els conillets de les casetes de xocolata. I una dona artista fallera. Correcte, estava pensant. Molt bé, molt bé. A veure si nomenem alguna més. El segon premi és per a la falla, carrer Major i Passeig. La falla del carrer Major, que enguany apostava amb un monument de Jorge Gil, amb el lema onomatopeica. Una falla també menudeta, però molt dolceta, molt ben tractada, eh? Molt bon acabat, de veritat que sí. Marc Signes i Marco Durà, el seu president infantil, la reina de la falla, voten desvanits. I no espera menys, un segon premi. Enhorabona. I el primer premi de la secció segona infantil és per a la falla Plaça Sant Josep Raval. En la
ganadora de esta segunda sección, Falla Sant Josep Raval. Anem a parlar amb la seva reina i el president, que abans han agafat este Premi Vigent i Gràcia. Hola, què tal? Bona nit. Marta, què tal? Molt bé. Contenta? Molt. Vigent i Gràcia i primer premi. Ara la teva falleta. S'ha de gaudir el premi. Vinga, ahí estan. Esperadíssim. Sí, i una falla de veritat molt, molt xula, eh? Esta nit, que tot el món passa també la volteta, la ruta fallera, pegar-li una miradeta perquè val la pena. I com el seu lema de la falla ja mos dia, ja mos avançava, que comença el xoc. La falla del Raval també va ser la falla que es va emportar el millor ninot de la secció infantil. També en este cas ha coincidit Vigent i Gràcia, primer premi i millor ninot. Sí, n'hi ha vegades que va tot lligat. Anem allà, en la categoria primera. El premi de Vigent i Gràcia de la secció primera infantil és per a la falla Plaça del Mercat. Esta la tenim propet, eh? Des d'ací la veguem i una obra d'art. També veguem tus patos, que n'hi ha a la banda de dalt. Sí. Estan pegant la volta. Que exacte, té moviment la falla. Que això sempre és un plus, no? Els efectes especials cada vegada estan cobrant més importància en les falles, eh? Sí. Jo he vist ja fum, música, llum... De tot. Aigua. Aigua. Alguna arriesgada ha posat aigua, sí. O n'hi ha fum, n'hi ha foc. Compte, que estem parlant de falles. Ja, on hi ha fa, on hi ha falla. Exactament. Ángela Serrano i José Luis, pues, desvanidíssim, s'ha pensat un premi. En la secció primera infantil, el tercer premi és la falla Plaça Elíptica. La nostra companya Anna Llopis, que es troba en aquests moments pues, preparant en la ràdio tot el que és aquesta qüestió dels premis a la web, que tenia que fer-ho també, evidentment, en les xarxes i els mitjans digitals, és necessari també donar compte d'aquesta qüestió. Ella és de Plaça Elíptica i segur que en aquests moments està pegant vots d'alegria per aquest tercer premi. Pues si no van a la Plaça Elíptica, ja no. Avui la feina serà més agradable. Exactament. I el seu artista, Manuel Martínez, que l'any passat es feia el Monument Major, enguany els ha fet el Monument Infantil, i molt bé, vull dir, han tingut la seva recompensa, i també la falla elíptica, que feia 30 anys que va debutar en la secció primera, i enguany torna a la secció primera, eh? Una falla que ha estat en secció, s'han portat els primers premis de secció quarta, tercera, segona, i ara en aquests moments ja està en secció primera. Cuidado la elíptica, també. I guanyant premis. La falla Grau. Un altre per al districte portuari. Sergio Guijarro, el seu artista, la veritat que ha fet una falleta increïble, en un color espectacular. Molt ben treballat el color, les llums, tot. Ho ha treballat amb molt delicadesa i es nota, la veritat. I tu què veus era el lema i una falleta carregada d'ingeni, de gràcia. I una aposta per la falla i pel seu artista, la veritat que molt bona, i així tenim el fruit. Ve la Pla i Iker Orengo, el president i la reina de la falla infantil, doncs desvanits. I des d'ací que veguem a totes les comissions, a tots els pares i a totes les mares de les reines i president, doncs també desvanits. La cara de la xiqueta és... de felicitat. Vela, és que és fallera, fallera, eh? Sí, sí. Anem ja en el primer premi. La secció primera infantil és per a la falla Plaça del Mercat. Claro que sí. Plaça del Mercat, primer premi d'aquesta secció primera. Com te diuen? Àngela. Àngela, enhorabona. És la millor falla de la secció primera. Moltes gràcies. Enhorabona, com te diuen? José. José, també. Enhorabona als dos. Els guanyadors, pa camunt. Gràcies. Són els premiats, el primer premi. En este cas sí que n'ha lligat, no? El premi, el primer premi i el Vigent i Gràcia. Sí, ha tornat a repetir-se el patró i ha anat tot lligat. Des de Vigent i Gràcia, el premi, el nino de la secció. Contes a valenciana, s'han portat el primer premi de la secció primera infantil.
una falla de veritat que té un modelatge i té una forma molt, molt... És molt, molt bonica. A més, la mires, però en la mires tens escenes que el plenen. Ja teniu els colzes preparats, Àngeles, Vanessa... I ara veia la secció especial, eh? Estem preparats per lo que vinga. Després vindrem, sense problemes. Mira, me acaben de passar que Pere Baeñas, que feia la falla... Comento Jerusalén. La secció especial infantil és per a la falla Plaza Prado. Enhorabona, Àngeles. Enhorabona. Moltes gràcies. Enhorabona, Àngeles. Enhorabona a tota la comissió. Vol tirar-se en planxa, però estem agafant-la perquè no se'n vagi. En esta no diré, però l'altra sí. La veritat que Ausias vos ha fet una falleta increïble. Al mal temps, bona falla. Bona falla i increïble. Enhorabona. També a l'hora de plantar-la, aquests tocs, aquestes al·lusions a l'aigua, és per aigües. És per aigües, escarpeller tot. Tot. Molt bé, faena molt ben feta. Des dels cartells, l'escena... Ràpidament, Àngeles, estàs comentant, Pere Baenas... Carla López i Borja, el seu president i la seva reina de la falla, també desvanits. Han pujat un munt de vegades esta vesprada, eh? Sí, i van a pujar a l'altra volta. I ara puta. Bueno, vos dia que Pere Baenas en València ha quedat el tercer. Tercer premi. Bueno. Tercer premi. Especial infantil, el tercer premi és per a la falla Vilanova. Vilanova, això vol dir, si els contes no es deixen malament, Martis, Prado i Corea. Entre tres anda el juego, a veurem. Escolsets, per favor. No vos arreu. Una falla de José Gallego, que José Gallego és un mestre, que vaig a per davant. Un mestre o no? Increïble. Vilanova portava des del 2015 guanyant el primer premi de la secció especial infantil. Sí. I enguany s'emporta el tercer premi, però amb una falla igual de digna, una falla que ha competit per el primer premi. Sí. Una falla espectacular, Gallego, són paraules majors. No és que darrere, però és el que parlàvem abans. Hem anat a per totes, tots. És que totes les falles d'especial han anat a per totes. Aleshores... Pues, sols pot guanyar una. Correcte. Nerviosos, se vos nota. Se vos nota, se vos nota. El segon premi és per a la falla Plaza Prado. Prado, Àngeles. Desvanida. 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 Os ho dic en sèrio. Desvanida. Volen els meus fallers plorar ahí tots d'alegria. Ja veiem votar a mitja plaça, jo. Mitja plaça. Mitja plaça del Prado. Enhorabona a la falla Plaça del Prado per aquest segon premi. Moltes gràcies. De veritat, una falla d'Ausias. Ausias és color, Ausias és acabat, Ausias és modelatge. Ausias és increïble. Ausias Estrugo és un campió. I tenim un primer premi en Martis. Tenim un primer premi entre Corea o Martis. Serà, serà. Anem a veure. Serà, serà, serà. Serà. Ai. Enhorabona, Àngeles. S'endú el primer premi de la secció especial infantil, Joan Blanch. El vam entrevistar al Casal i són els guanyadors. Enhorabona. Que no t'ho creu, no? No. Com li diuen al teu president infantil? Álvaro. Álvaro, enhorabona, Álvaro. Gràcies. Espera, Telesafor, esta és la millor falla de Gandia infantil. Enhorabona. Gràcies, Vanessa. Vanessa, i a tota la falla Mar. A tota la comissió. Jo, a Joan, moltes gràcies per la tasca que ha fet. Espectacular. La falla realment. Heu apostat en la secció especial, heu apostat fort, heu apostat per un gran artista com és Blanch. Correcte. I teniu la recompensa. Molt bé. Sí, sí. Una falla impecable, una falla impecable. És que és preciós. Tractava el tema de bes, molt delicada. I han tornat els besos. Han tornat els besos. Molt bé. Enhorabona i
I també recordar a la Falla Corea, que és la que s'ha quedat fora, però també va competir, eh? També. Sí, sí. Enhorabona a totes les falles, en especial a la Falla Martis, perquè teniu una falla increïble. Enhorabona. Tío, cuarta, espera la falla, Parc Alquería Nova. Enhorabona, Héctor. Héctor, enhorabona. Héctor Botán. Moltíssimes gràcies. Que estira, i mos tirem. Teniu molt d'ingeni en aquesta falla, eh? He de dir que este era un dels premis especial perquè portem 23 anys d'història en la falla. Mai havíem aconseguit un premi d'ingeni gràcies a Major. Pese sempre, dins de les nostres possibilitats, haver apostat tot el que podíem, pues uns anys per X, altres per Y, mai havíem arribat a aquest punt. Ara veurem en la pantalla a José Lozano, el nostre president, i a Marta, la reina de la falla, la seva filla, que estaran emocionadíssims. De veritat que és un orgull com a faller de l'Alqueria, de veritat, este Premi d'Ingeni Gràcia de la secció quarta. És una falla increïble de Palacio i Serra, molt delicada també. La falla va plantar de manera impecable, que també hi ha que dir que això fa moltíssim. La planta, reivindiquem també des d'ací la planta de la falla. Sí, molt importants. I anem a veure si va unida també al premi. Des d'ací veig jo a Palacio i Serra. Sí. Estic veient-los des d'ací. Deuen estar desvanits per lo que estan tenint. Jo no veig a Palacio i Serra, sí. Pues, de totes formes, pues, donar-li les gràcies. Ahí davant mateix. Donar-li les gràcies a Pepe també, perquè quan em vaig enterar que era el nostre artista que debuta enguany en la falla per primera vegada a Palacio Serra, ja vam parlar i em va dir, Héctor, teniu falla. Caballo ganado. En la secció quarta, el tercer premi és per a la falla Beni Pescar. Desvanits. Beni Pescar, que també ja fa uns anys que està pegant-li la falla. Pau Soler està fent les falles molt bones. Inclús van tindre un ninot indultat fa un parell d'anys. És el que tu dius, està apostant per monument. Cada falla anem per un arrel, per arribar a un fi. De fet, si se'n recordeu, l'any aquell de la falla ecològica. Sí. O sea, no era una escena, tota la falla. Marta Razona i la seva presidenta Maria Escrivà voten emocionadíssims, clar. Sí. Marc, que se mos cau. El segon premi és per la falla Plaça Ejército Espanyol Carabineros. Increïble, sí, increïble. Exactament. És que és el que parlàvem abans, una falla que feia anys que no muntava un monument. I és molt guapet. El Jardinet, que era una de les grans falles de Gandia. Correcte, correcte. M'abuelo n'ha plantat allí unes quantes, perquè m'abuelo era artista fallero, neta de Eugenio Micó. Sí. O sea, que el Jardinet, els primers premis van ser de la mà de m'abuelo. De Pere Baena és la falla del monument en guany. Sí. Cristina i Luis Serrano, el seu president i la seva reina de la falla, pues, també posem emocionadíssim. La secció quarta espera la falla Parc Alqueria Nova. Alegria desbordada. El primer premi, pot estar content el nostre convidat, el primer premi d'esta secció quarta espera la falla Parc Alqueria Nova, el seu president José Lozano i la seva reina de la falla, Marta Lozano, que de seguida vindran ací per a celebrar aquest primer premi de la secció quarta. Anem a parlar amb ells. Marta, enhorabona. Gràcies. Bueno, que debut, que bé, no? Debutar en ton pare com a reina, no? Después, yo creo que de tantos años en la falla, esto es... No podía pasar otra cosa mejor. José, pues, enhorabuena. Gracias. Disfrutar este primer premi. Gràcies. Ahí está. El primer premi de la secció quarta. Héctor, ací tens que parlar tu, és precís. Jo veig a Marta emocionada i de veritat que jo també m'emocione. Com vos dia abans, és la primera vegada que aconseguim arribar al primer premi de la secció. És un moment emocionantíssim per a tots nosaltres, especialment per a Marta, evidentment, com a reina de falla, i son pare, el president Lozano.
se ho mereixen, han treballat moltíssim per la falla i això és la recompensa que la falla li dona. I enhorabona, de veritat, vos dia és una falla xulíssima, per favor, vingueu tots esta nit demà, vingueu a veure-la perquè mereix la pena. Esteu tots convidats, és una falla xulíssima. I com vos dia, gràcies a Palacio Serra, perquè és la primera vegada i orgullós que guanyem el primer premi de la secció, per haver lluitat molts anys, és el primer premi que tenim. Ahí està, banderia al cel. Enhorabona per a Marta. Anil-li-ho dia, Marta, tens un primer premi. I ella, Héctor, no sé què passarà, no sé... Ahí el tens. Pues esta volta sí que n'ha lligat. La secció tercera espera la falla Sant Nicolau Mosquit. Els gragüeros, també li peguen. També li peguen. La delegació de cultura del Mosquit ja està de nou en l'aire. On fire, això està allà, que pega un esclafit. També Palacio Serra, el seu artista. Tornarem a veure. Míralos, mira Luis, Pepe, abraçant-se a... Ara es veig, a Alfano, abraçant-se. És que mos han donat el primer premi, de veritat. Està Maite, enhorabona. I moltes gràcies a Palacio Serra perquè han fet un treball impecable. I el mateix treball impecable hauran fet de la falla del Mosquit. Sí, sí. Palacio Serra són uns artistes de Solera, de la nostra ciutat. El premi és per a la falla, l'Alquerieta i Museu Faller. Vicent Chabeli era l'artista de la falla, amb una falla culinària, Masterchef Fideuà, era el títol. Una falla també molt original, el tema de la Fideuà, un tema molt nostre. Vicent Chabeli, el de tavernes, artista de tavernes, crec. Tenim per la contornar, tot ple. Una altra ciutat amb molta solera en el tema faller, tavernes. Sí, també. Susana i Òscar, doncs... És superemocionat i agraït. Mireu-los. És un goig. El segon premi és per a la falla Avinguda República Argentina. Una falla de Germàs Minyana que tractava el tema de la màgia i els mags. Ho veus, ja no ho veus, era el lema. I una falla també amb el... És que el tema de la màgia dona per a molt, eh? També tenia una escena ecològica molt bona. Tenia un barret o de vareta i demés. Ells sempre aposten per l'ecològica i per la LGTBI. Bona memòria també, la de Héctor. Vamos, és que se les sap totes. Totes. No, tampoc. Sí, sí. Jo crec que fem memòria selectiva, me quedo con lo mejor. I el primer premi de la secció tercera és per a la falla Sant Nicolau Mosquit. Sant Nicolau Mosquit s'emporta este primer premi, ja ho diem, que podia ser, amb ells en Geni, gràcies, enhorabona. Gràcies. Sí, bé, no? Satisfacció doble. Sí, el primer dia a tope, ja. A tope, però sí, enhorabona. Un altre que va llegar, el Geni Gràcia i el premi, el primer premi. Mireu si balla banderins el Mosquit Wheel. Enhorabona a Gemma del Rosario, que és la reina de la falla, i al seu president Ramon Vilaplana. El Mosquit ja fa anys que ve guanyant també premis de monuments i molt bons premis, s'ocorren un muntó. També ha vingut lligat en este cas en Geni Gràcia, primer premi de la secció i millor ninot de la secció, que tenien un ninot impecable i enhorabona a la falla. Tindrem que anar al Grau també a veure les falles, que ha una aposta fort i ahir n'hi ha tema. Hay que ir. El premi d'en Geni Gràcia de la secció segona és per a la falla Plaça Sant Josep Raval.
El Ingeni Gràcia per a la falla del Raval, una falla de Alicia en el País de les Meravelles. Però molt original. Super original, i mira que és un tema manit, encara li peguen una altra volteta. Encara ens sorprenen. Correcte, ahir anava jo. Encara sorprenen. Ho tractava absolutament tot, tot lo del conte estava reflexat en la falla. Té de plantar tus cors de purpurina, molta sàtira i molta crítica. Han fet un treball molt bo. Andrea Palomares, la reina de la falla, un beset molt fort per Andrea. I Pintado, que és història viva de les falles. Història viva, i encara que siga en closes, ell puja i el que passa falta. Sí, sí. A més, Pintado és dels monumentalistes de Gandia. Acosta. El tercer premi és per a la falla Carrer Major i Passeig. Els germans Minyana, que són els artistes del carrer Major i Passeig, també han fet una falla. Jo ni quan li pegava la volteta també, quan parlàvem de l'escena ecològica, vaig estar una hora mirant l'escena ecològica per a veure d'entendre-la, com estava plantejada, van fer una escena ecològica espectacular. Jo encara no l'he entès, com s'aguanta, com es sostén, això és molt impecable. Sí, però alguns anys han fet ja coses així de conos, de no sé què. Sí, en piràmides i demés, i la madera. Se treballa moltíssim l'escena ecològica i la falla. Lucía Todolí i el seu president Juan Morant, este matí els veia i els parlàvem i de veritat, enhorabona, tenen una falla amb molta, molta qualitat. Enhorabona. Enhorabona, Lucía. Perdó, Lucía Todolí, no, Laura Soler, perdó. Pues ha fallat. Ja no digo. Coses del directo. Pues disculpeu-mos, de veritat, disculpeu-mos. No passa res, no passa res. Ens volem nomenar a tots i de vegades... Ja, no passa res. Que estem nerviosos, també. Som humans i estem nerviosos, exactament. Així estrès, portem una nit moguda. Emocionant, emocionant. I ho ha de dir, des de les 6:30 que estan els nostres convidats així, eh? Sí, sí. Els ha citat jo molt pronte. Són en estos moments les 10:45. Les 10:45. Perquè recordem que han començat amb molt de retard. Però continuem en directe, gaudint d'esta festa, de tornar a la plaça Major de Gandia, per fi, després de 3 anys, sense poder-ho fer. Cristian Melià era l'artista de la falla. Tota una carta és el seu lema, tractava el tema de les cartes, el pòquer i tot i demés. Molt ben tractat. Cristian és molt bon artista, eh? Acaba... L'alegria desbordada. Alicia, la seua reina de la falla, i Cristina Puchol. La presidenta. Cristina, una dona presidenta. I el primer premi de la secció segona és per a la falla Plaça Sant Josep Raval. També va unida. Així sí que se pronostica. També. Primer premi, Ingeni Gràcia, també ha coincidit les dues parts. Ingeni Gràcia amb el primer premi d'esta secció segona, Plaça Sant Josep Raval. Anem a parlar amb la seva reina de la falla. Reina de la falla, enhorabona. No ho esperaves? Està tremolant, està tremolant. Pepe, enhorabona, tio. Moltes gràcies, moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Feliç i molt content. Molt feliç i molt content. Ahí están. Qué alegría tenemos. Y un nou premi. Qué alegría tenemos nosotros de veure'ls, com disfruten, com tremolen. Es contagia este tipo de... Sí, es de veres. Jo que conec Andrea de tota la veïda, és veïna meu, ha sigut de la falla. La seva germana va ser la marrena de la falla infantil, imagineu-se. Molta alegria, enhorabona a Andrea, a sa mare, a Mari Carmen Agustí també, i bueno, en especial a tota la comissió del Raval. Perquè, sí, fan un esforç molt gran i planten molt bones falles. S'ocorre moltíssim, ahir estaven de plantar i, com us dèiem abans, una falla molt original que, pese a tindre un tema més manit, li han sabut pegar la volta i han fet un treball increïble. Un treball increïble, enhorabona. El Premi d'Ingeni i Gràcia de la secció primera és per a la falla Grau.
entrem en l'últim tram ja dels premis, ens n'anem al grau, no sabem si també es tornarà a complir aquests pronòstics, no, del primer premi. Sí, que estan ells estan complint el seu grau, eh? Fins ara, menys la secció quart i la secció especial, tots han anat lligat de la mà, infantil i el major, no. No, la secció especial també ha anat. No. Secció especial, Ingeni Gràcia Prado i segon premi, Prado. I primer. Correcte. I el que dia nova, segon. El que dia nova, segon premi, Gràcia. Sí. Quan diu bé? Sempre. Estàs convidat. Si no és primer i... Si no és primer és segon, raro és la vegada que s'intenció. Dóna sort de vindre així a comentar. Tornem a l'any que ve. Esperem i tornareu, segurament, però tindrem més sort. I l'any que ve tornem. Hombre. Tots els anys que mos conviden així a donar sort a totes les falles. Sí, sí. En especial a les nostres. No vull ser... Va tots, va tots. En la secció primera, el tercer premi és per a la falla Plaça Elíptica. Palafi i Sierra d'altra volta. Un bon premi, també, per a la Plaça Elíptica, un tercer premi. La falla Plaça Elíptica, que ja ha plantat moltes falles en Palacio Serra i falles que han guanyat primers premis en seccions i demés, en guany han tornat a recuperar a Palacio Serra i... En Maripopis. En Maripopis. Va de contes, en guany. I la secció primera, l'elíptica, que com vos dia abans, feia 30 anys, en guany celebren 30 anys d'haver estat en la secció primera i esta última trajectòria, esta última etapa, han tocat, es falta estar en secció especial. Han tocat totes les seccions i en totes les seccions han sigut la porta gran, eh? Todo se andará. Enhorabona, la falla. Que tot aplegarà. Enhorabona. Lorena, la seva reina de la falla, i Alfonso, pagats. El ball del banderí. Algo molt típic. Banderí al cel. Hi ha que estar ahí, en les seccions de dalt, i competir i apostar, eh? Els monuments... Que un tercer premi de primera és un molt bon premi. El segon premi és per a la falla Plaça del Mercat. Així no fa falta veure l'esbós. Tenim ahí directament, eh, Héctor, la falla del mercat. A l'abordatge era el seu lema. A l'abordatge del poder. I Juan de Cortell, el seu artista. Marta i Maria avui ens somiaran en banderins. Això és bonico. I tant, i tant. Sílvia Ramos i Pedro Ramos, el president de la falla. Que se m'havia oblidat el nom abans, pobre home. De nou, padre i filla. Sí, sí. I el primer premi de la secció primera és per a la falla Grau. Falla Grau s'emporta ese primer premi de la secció primera. Han pujat també per l'Ingeni Gràcia. I així tenim els dos, el president i la reina. Ahí tenim les càmeres de Telesafor en directe. Enhorabona. Per qui va este primer premi? Per el teu fill, Xavi. Per el teu fill. Hombre, te lo ha merecido. Bé, i molta gent, l'equip, Ivan i tots. Enhorabona a tots. Sou una gran família. Gràcies. Es torna a repetir ese pronòstic de la Premi Ingeni Gràcia, el primer premi. Tenen un gran equip de monument, com estava dient Lucía, la reina falla, Xavi, el fill de l'Adio, el president, fa també una faena bestial i tota la degalació al final, però fan un treball molt bo. Alfredo Bayona ha plantat la falla amb el lema «Qui no té sort de l'etat, li costa més de guanyar». No sé si el lema ja dia algo... Ja volia una declaració d'intenció. Sí. I anem a un dels moments més esperats de la nit. A veurem. Enhorabona. Si finalment Àngeles, Vanessa, es tiren en planxa. Jo espero no acabar la nit així. Què passarà? Ingeni Gràcia de la secció especial és per a la falla Sagrada Família Corea.
espectacular. Corea ha fet una aposta forta per el monument. Està molt guapet, eh? Està molt guapet. Pau Soler ha fet una falla també impecable en quant a color, modelatge, pintura. M'ha sorprès el color de Pau en guany. Sí. Són totalment diferents. Totalment. El calafal, el detall del moño, de les trenes. Ha sabut adaptar-se. Sí. M'ha sorprès molt. Sí, sí. Molt merescut. Sens dubte. Enhorabona a la falla de Corea, a sus fallers, a seus artistes. A la reina de la falla, Gemma Martí y a Diego Rufá, por supuesto. Enhorabuena, Corea. En la sección especial, el tercer premio es para la falla Mártires. Mártires, Vanessa. Mártires. Tercer premio. Enhorabuena, ni Vanessa. Ni más ni más, volve. Mártires, també, que ho celebra en el seu roglet. Enhorabona, Vanessa. Contamos una miqueta la falla. Està sense paraules. Està emocionada. Vanessa està molt emocionada, ara no pot parlar. Bueno, una falla d'Eric Martínez, també. Eixe jardí ha donat molt de sí, eh? Ha donat els seus fruits. Sí, sí, sí. Està emocionada. L'any passat ja van confiar en Héctor altra vegada. La veritat és que el xic... Molt bé, estem contents. Molt. Espera, Staro. Tercer molt. Premi de la sessió especial de Gandia. Ahí està, bateria 7. Lídia i Jaime. Jaime. Jaime té un lema. O sea, és ganar. Ell és... Pues enhorabona. Gràcies. I anem a conèixer. Vinga, que va. Per a la falla Sagrada Família Corea. Això sí que ha trencat totes les quinieles. Totes les quinieles s'han trencat. En aquests moments no sabem el que puga passar. Està tota la plaça entre Vilanova, entre Vilanova, evidentment, i el Prado. Enhorabona a la falla de Corea, però també he de dir que la falla Vilanova i la falla del Prado, ninguna de les dues es mereixia quedar-se sense premi. No. Hi havia molta rivalitat i molts bons monuments en la secció especial enguany, i així no ho han demostrat. Però increïble, no per desmereixer a ninguna de les altres coses. A ningú, perquè han plantat molt bones falles. Vilanova, com tu altres, ni Prado, se mereixen quedar-se fora. Tant una com l'altra, guanya que guanya. I que guanya la millor, jo m'alegraré. Però no, això crec que no és just. I tinc que dir-ho, ho sé molt, vull ser imparcial. Passa el que passa, evidentment. A mi que m'he pillat una miqueta més de lluny i puc dir-ho, he de reconèixer que hi havia molta rivalitat i molt bones falles, però ni Prado ni Vilanova per a mi... Tot el món s'esperava un primer premi d'un o de l'altre, evidentment. Però bueno, enhorabona a la falla de Corea, per suposat. La millor falla de Gandia. Este any serà la que nosaltres veurem en directe a Telesafor, la que cremarem en directe a Telesafor, ja que és la guanyadora de la secció especial. De seguida tenim així al president i a la reina de la comissió de la falla, Vilanova. Enhorabona, primer premi, millor falla de Gandia. Com estàs? Estàs tremolant. I el teu president plorant. Bueno, tinc que dir, vaig a fer-ho públic, vale? Vull donar l'enhorabona a les altres falles d'especial, perquè la veritat és que el nivell estava molt alt i s'ho mereixien tot. Enhorabona a tots. Bueno, enhorabona a vosaltres. Sou els guanyadors, enhorabona. Gràcies. Ahí está. Ángeles. A veure, sols vull dir una cosa. Enhorabona a la falla Vilanova, perquè és una falla que se mereix el premi. Però ho sé molt, però vaig a dir-ho. La falla Prado no mereix per ningú moment sense llevar mèrit a ninguna de les ciutats dels falles a quedar-se fora. Espere que siga per una causa justificada. I dir a la meva comissió que ahí estem i ahí estarem. En especial.
Bueno, la falla Vilanova, que es una falla espectacular, es una falla increíble de José Sánchez. Hacer la mar era el seu lema, hem de dir que era un projecte completament nou que s'ha fet per a la falla Vilanova. Era una falla monumental, espectacular, increïble. Falles de Gandia 2023. Que gaudiu d'uns magnífics dies, que balleu, bebeu amb responsabilitat i que es divertiu moltíssim per disfrutar a tots, que tenim les millors falles del món. Moltíssimes gràcies i que ho passeu molt bé. Pues en esa sorpresa de última hora, evidentemente, que dice chelada, per parlar de una manera fina la falla Plaza Prado, un fallón y ya que es disfrutar, gaudir de la festa, ya que siga sin se freno. Ángeles. Anem a gaudir de la festa igual, porque para nosotros lo que tenemos plantado es molt digne y té molt de valor. Vull demanar disculpes si en un momento me he puchado de tono, pero creo que no es just. Usem molt. Disculpes a tots, però en aquest moment no estic desmereixent a ninguna altra falla. Enhorabona a les tres falles. És normal. Està Vanessa així amb mi, sap el bon rotllo que hem tingut, en Héctor, en tots. I t'honra reconèixer-ho i dir-ho així obertament. Preferís dir-ho així. I enhorabona també perquè teníem una falla espectacular. Gràcies. Increïble. En quant a color, modelatge, una aposta impecable. Gràcies. I per a mi he de dir que o era de la Vilanova o era del Prado. Crec que tota Gandia coincidia. Jo avui he sentit com vaig a dir 200 persones que han passat per la valla que feien entre Vilanova i esta. Eixa era la frase d'avui. Entenc, Àngeles, que el jurat haurà vist algo que tota Gandia no ha vist. Segurament. Entenc que demanareu explicacions i vos les donaran. Que segurament, i per això dic que crec, espere que siga per una causa justificada. En qualsevol cas, estem parlant, donant-li l'enhorabona, evidentment a Corea, perquè no entrava en aquestes quinieles, però tant de bo. Estem parlant de quatre falles d'especial, totes elles espectaculars, tant en infantil com en major. Disculpeu que vos diga, no és que Corea no entrava en les quinieles o Martis no entrava en les quinieles. És que eren falles molt bones totes les de la secció especial. Lo que no esperàvem ningú trobe és que Prado es quedarà fora. Correcte. I d'ahí el... Pues sí, sí, està enfadada, no, Àngeles? No, no estic enfadada, estic dolguda. Dolguda. Estem veient també en imatges, xiquets inclús, dolguts. Estic dolguda, veig a la meva comissió, l'esforç que s'ha fet. Bueno, segur que té una explicació. Bueno, i també deixant de banda el mal sabor de boca, felicitar a la falla Vilanova, que és la gran triomfadora de la nit. Evidentment. Evidentment. Estem parlant, si no recorde mal, 5 premis seguits. Enguany és el sext. O el sext. El sext. A mi este matí em diuen el sext any. Sí, a mi no me fallen, estem parlant de... Estem parlant de guanyadors. I sobretot també... Vilanova, el primer any que planten la secció especial, si no recordo mal, va ser el 2014. Pot ser. Sembla, venien de ser una falla de segona, que triomfava la secció segona i estava molt còmoda. Va fer una aposta molt gran. Tenim el nostre company José Vicenç, el president de la... Així ja estem en les dues falleres majors, amb el president de la Federació de Falles. Quina nit més emocionant, Telmo. Bueno, jo sí, podríem dir que ha sigut emocionant. Sorpreses. Sorpresives. I com sempre dic, això va per barrios. N'hi ha gent que està molt contenta avui, n'hi ha gent que està molt disgustada. Al final tot es falla, però evidentment jo que vos puc xurar que no sabia ningú premi des que s'han donat 8 ahir, doncs m'he quedat sorprès de moltes coses. Supongo que molta gent que tenia les seues quiniales fetes, perquè tots fem unes quiniales i tal, ens hem quedat certament sorpresos en alguns casos, però bueno, deixava aquestes competicions, unes voltes se guanya, unes altres se perd. 4 anys després, mira com està la plaça, fixem-nos, com està la plaça 4 anys després, eh? Sí, hem de fer una valoració del que és el dia d'avui, una valoració, ja l'han fet este migdia, no?, impressionant. Jo crec que heu vist la quantitat de gent, la quantitat de xiquetes i xiquets que han eixit en la cercavila del bateig cap al lliurament de premis. La gent que estava mirant-ho, el públic, jo crec que ha sigut un dia impressionant. Si això és així, imagineu-vos què pot ocórrer el dissabte en un dia tan xulo com és la frena a la Mare de Déu des de Sant Parats. Increïble la quantitat de turistes.
en que va a vindre a mes el día 20 es festival a la Comunitat de Madrid, la cual cosa fum de turistes, el Gandia a rebosar, Gandia en el futuro, falles festa de interés turístico nacional. Sí, per això estem lluitant ja fa molts anys. Les festes d'interès turístic nacional ja sabem que som. Quan veguem això ja sabem que són una festa que atrau el turisme i que té un potencial impressionant. El problema és que necessitem que estiga escrit, necessitem que siga part de la marca de Gandia i per això estem lluitant. Anem a aconseguir-ho. Sí, segur. Que si falleres majors... Bueno, este, qui anava a dir-vos a vosaltres dos que l'any passat que anàveu a estar a Ciutat presenciant el que esteu presenciant ara mateix. Com esteu? Molt bé, molt bé, molt emocionades d'haver repartit tant de premi i tanta alegria a Gandia. Quin moment és, escoltes, Sagrada Família Corea, i Maria què diu? No sé, no ho esperava. A tope, no? Emoció, no? Moltes emocions. Sí. Bueno, imagina que tu igual, no? Al final estar allà dalt com a fallera major, un acte més, per a tu increïble. Clar que sí, la cercavila amb el xiquet als braços, lo millor d'avui. Exacte. Pablo, que s'ha portat bé? No, és un xiquet que és un angelet, no diu res, ni plorant del cens. Pues ara gaudir dels dies de falles que queden, la resta de dies, gràcies al president, a les falleres majors, que continueu i que no pare la festa, no? Vale, sí, així n'estarem, gràcies. Gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres. Adéu, Maria. Bona nit. Adéu. Ahí està, les dues falleres majors i el president així. Jo te dono pas, Enrique, i jo me despedís d'este set. Bueno, de esta pasarela, de esta plaza mayor de Gandía. Ens despedim d'esta plaça major de Gandia, que ha donat gust veure en sorpreses d'última hora, evidentment, i és necessari donar l'enhorabona també a totes les falles de Gandia i als nostres convidats, a Héctor Pellicer, a Àngeles Calatayud i també a Vanessa Peiró, per haver estat amb nosaltres i aportar aquestes qüestions tan importants. Moltes gràcies, Ivan. Gràcies a vosaltres per haver-nos convidat i fins un altre any. En aquesta tristor, però evidentment l'alegria d'altres comissions que han resultat guanyadores d'esta nit en positiu, n'hi ha que veure en positiu. Gràcies per tot, bona nit i fins al dissabte, que continua aquesta ofrena a la Mare de Déu. Celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. La Barraca Fallera ha patrocinat este directe. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Llar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación. Siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat este directe.
Martí Indumentària. Marquem la diferència. Martí Indumentària ha patrocinat este directe. I spent the day in the shade of a tree thinking how we best spend this precious time that we've been given. Ajuntament de Gandia ha patrocinat este directe. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Vital Dent ha patrocinat este directe. Avui s'acaba tot. Que ràpid ha passat i quantes coses hem viscut. Te'n recordes quan... Recordo entrar per la porta infantil amb un somriure, d'orella a orella i amb molta il·lusió. I quants contes i històries hem viscut. Recuerdo mis primeras hojitas de cuadritos y la emoción de dominar una nueva letra. I quan venien els pares a la classe. Que contents ens ficaven i quin gran equip formaven. Mis mejores recuerdos son de las múltiples actividades que hacíamos juntos, donde tanto los mayores como pequeños aprendíamos mucho. Recuerdo la felicidad de compartir todos juntos momentos al pati. Me ilusionó cuando hicimos el cambio de lápiz a bolis y luego al iPad. En todo momento me he sentido muy querido por los profesores. Intentan hacer lo máximo para que te sientas parte del grupo. Recuerdo todos los talleres que hicimos junto a la enfermera y cuánto nos cuidaba. El que recorde són els grans amics que tinc des de fa 12 anys i que, juntes mestres, han deixat en mi una gran empremta. Perquè avui no és el final, és el principi de tot. Perquè som la família que hem triat i anem a estar junts sempre. Col·legi Carmelites ha patrocinat este directe. Desde Ávila, en el mismo corazón del Valle del Tietar, llega hasta Daimuz Playa la tasca El Tasco. Las auténticas carnes de Ávila, productos frescos de la huerta combinando cocina mediterránea con el sabor castellano leonés. Tasca El Tasco, en Daimuz Playa, apostando por el producto de calidad en un lugar envidiable. La original cocina de Ávila en tu mesa. ¿Quieres vivir la experiencia? Reserva ya al 646-470626. El Tasco es el auténtico. Tasca El Tasco ha patrocinat este directe.